Qui és vostè? Ui, no tenim temps per explicacions. Ens veiem a l'altre costat. Què és això? Ah. Ui, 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 ui. Jo? Jo? Estàs bé? Estàs bé? Ah, és indiferent. Producció, poseu el vídeo. Bueno, bon dia. Us explicaré l'entorn familiar que és a Miquel Jor, el nostre autor de Nora, la ciutat del Sant. I per començar, el que és important de saber és quin dia va néixer. Va ser el 3 de maig de 1934 a Barcelona. Tot i això, tot i que néixer a Barcelona, tenia arrels de l'Espluga de Francolí per part pater de pare, i per part de mare procedíem de Vic. Vic serà important per Miquel perquè a part de portar el mateix nom que el patró de Vic i Sant Miquel, l'inspiraria també de certa manera a escriure l'obra que treballa, l'obra de la ciutat del Sant, i perquè tindria bastants amics que l'inspiraria. Bé, dit això, cal destacar que els seus pares són Francesc Dion i Empar Bocada. Els dos es van casar a les acaballes del segle XIX i es van anar a mudar a Barcelona, al passeig de Sant Joan, al número 198. Allà van tindre els seus tres fills, en Joan, que era el més gran, Miquel, que era mitjà, i Esperança, que era la més petita. Degut al caràcter de la pare de Sant Francesc, tenia un caràcter així com, diguem, no reservat, però que li costava participar o ajudar. Doncs el germà gran va tindre un paper més destacat a casa, fent una mica com el paper de pare que no van tindre fill. I a l'altra part, la seva mare tenia un caràcter més sensible i més proper amb els seus fills. Per tant, van mantenir una bona relació amb la seva mare i això es va influenciar de cara a futur, en l'àmbit més artístic, sobretot dels dos, el Miquel i l'Esperança. Ei, Miquel, però mira, si aquest està parlant de tu. Ajuda. Parlant de la seva mare, una cosa que hem de destacar, relacionat amb el procés de la seva mare, és a dir, Vic, és que Vic va tenir, a part, com he dit, bastant diferència, degut a que, per exemple, a prop hi ha el carrer Torres i Valles, que òbviament ve d'una persona que és el bisbe de Vic, Josep Torres i Valles, que era un bisbe òbviament catòlic i català, o sigui, d'ideologia catòlica i catalanista, i que va ser un llibre que ara mateix no sé. I després d'això també cal destacar un grup d'intel·lectuals, entre els que es troba Jacint Verdaguer, que el grup es deia l'Espart de Vic, i eren un grup on es juntaven i creaven molt literatura i tot això. I ara sí, degut a la seva educació, van anar a diferents pisos d'una educació primària bastant escassa i van anar a diferents escoles ubicades a diferents pisos de l'Eixample. Que això queda reflexada a una de les seves obres, que va ser escrita
al 1225, sí, que és història mixta. I aquests personatges se'ls rescatarà més endavant per explicar-los en diferents contes en l'endemà del Turó, així també no sé si Perdona, Òscar, això que has dit de torres i bases, pot ser que ho hagi escoltat alguna altra assignatura, com per exemple història? Sí, pot passar perquè Torres i Valles va ser un dels influents en el que coneixem com el catalanisme conservador i bueno, va influenciar sobretot amb els uns i la seva cibla, que però això ja ho estudiareu a La nostra família paterna era de l'Espluga de Francolí, a la Conca de Barberà, a Tarragona. En canvi, per part materna, la nostra mare, en part Forcada, va néixer i créixer a Vic, encara que la seva mare, la nostra àvia, no era de Vic, era de Tossa de Mar. Només que es van a viure allà quan es va casar amb el nostre avi Miquel Forcada, que sí que era de Vic. I és així, resumidament, com la nostra mare va néixer a Vic. I també gràcies a això, Vic esdevingué un referent personal i literari molt important per al meu germà. Com podeu observar, Vic va ser molt important en molts aspectes, encara que realment ni Miquel, ni el meu germà Joan, ni jo vam néixer a Vic. Vam néixer, de fet, al 198 del Passeig de Sant Joan de Barcelona. També vam tenir un pare ausent i és per això que la nostra relació de germans sempre va ser molt forta i sempre es va mantenir així. Doncs el meu germà i jo, malauradament, vam patir la malaltia d'escoliosis a la vegada. Que això ens va fer patir molt, però no només a nosaltres, sinó que a tota la família i sobretot a Miquel, que es va tornar com més introvertit del que ja ho era abans. I, clar, i per això, com que me'n recordo que estava molt complexat del seu aspecte físic i va utilitzar com la literatura per idealitzar la seva realitat, no? I és això el que jo me'n recordo de quan érem joves i estàvem més units. Bé, avui us parlaré dels anys d'aprenentatge, sobre l'aspecte d'aprenentatge. La situació familiar d'en Miquel i jo es va veure agreujada quan ell i Joan van desenvolupar una greu escoliosi que es va provocar un gran patiment tant físic com psicològic, i aquest patiment, aquest tancament que van haver de patir, el va provocar a Miquel i jo que la seva introversió que ja tenia augmentés. És també en aquesta època que va fer els seus primers intents narratius mentre feia d'aprenent en una impremta. També va aprendre anglès i francès pel seu compte i va començar a interessar-se pel teatre, l'òpera i la música. I a més són aficions que van tenir un paper important en la seva obra més endavant. Posa de manifest també la seva bellesa en la seva obra, fent un dur contrast sempre amb el seu físic, que en realitat el turmenta i l'aïlla. I, per tant, utilitza la literatura com un mitjà per idealitzar la seva pròpia realitat, tant física com econòmica, tot i que mai es posa a l'espectacle ell mateix. I, bueno, la primera vegada que posa que transcendeix els aspectes de la seva vida personal és en Tàntal, una obra que es va publicar el 1928. Ei, però Miquel, no estàs com una mica canviat, no? I ho va fer a través de l'Eloi, el protagonista, que és un jove lúcid i intel·ligent que tem no poder aconseguir la seva integració social que tant desitja, que vindria a ser l'èxit professional i un matrimoni per amor. I, bueno, acaba en una neurosi autodestructiva que posa en contra la seva la percepció externa d'ell mateix. Ell és un poeta molt reconegut i valorat, i les
seva pròpia autoimatge negativa, la seva consciència qualificant-lo de mediocre. A més, la mediocritat de aquella època davant una realitat que es tornava cada vegada més cosmopolita dona lloc als personatges literaris hipocondriacs, neuròtics, dandis, que trobem en autors que es van integrar a la literatura per aquells anys. Una altra incorporació significativa és el concepte de subconscients de Sigmund Freud, que revoluciona la visió de la psicologia moderna i dels personatges de ficció, com veurem més endavant. Mentretant, Jorg va fer el feminista fins al 1915 i comença delineant l'energia elèctrica de Catalunya entre el 1918 i el 1922, entre la secció tècnica de la companyia maquinista terrestre i marítima, i acaba d'un altre cop delineant l'empresa del seu germà Joan. Tot i que als anys 20, més o menys, s'introdueix finalment a l'ambient literari català. I fins aquí. L'escoliosi em va afectar negativament i em va ajudar en el món de la literatura, on vaig aprendre a la impremta, però també em va determinar a ser introvertit, condicionant les meves obres. Com bé comentes, en l'Eloi, el protagonista, és un intent d'autointerpretació meva, i també és veritat que la mediocricitat es reflecteix en la resta dels meus personatges. Bueno, bon dia, alumnes. Avui vinc a presentar la meva part del treball, que és el debat sobre la novel·la. Abans d'explicar com a tal què és el debat de la novel·la i com es genera, ens hem de situar concretament en 1918, un any en el qual destaca que finalitza la Primera Guerra Mundial i que, bueno, això significa que el món canvia, noves mentalitats, generacions, etc. Aquest any també és important per molts literaris catalans perquè, bueno, coneguts com la generació de 1918, en el qual podem destacar Josep Pla, perquè es comencen a allunyar del noucentisme i modernisme presents fins aleshores. Ara ja sí, per tant, el debat de la novel·la comença en aquesta època, 1918, començament dels anys 20. Per una part, trobem alguns literaris destacats de l'època, com són Eugeni d'Ors i Josep Carner, que consideren que la creació d'un llenguatge literari és obra dels poetes i gramàtics, i que, per tant, la novel·la és un gènere menor i secundari, majoritàriament popular, i per tant, que no és apta per a la creació d'una cultura que és suposadament racional, irònica, deslligada de la realitat, entre d'altres. De fet, pensen semblant al noucentisme, ja que utilitzen la novel·la per gèneres importants dins de la prosa, com ho són el periodisme, l'assaig, la reflexió, entre d'altres. I adonant-se al modernisme, deixen de banda les grans ficcions del moviment. El 1925 també és un any important perquè, bueno, ja portaven uns quants anys amb el debat i continua, no? Però ara alguns literaris deixen per escrit en alguns articles la seva opinió. Per una banda també trobem Josep Maria de Sagarra, que al igual que els literaris que hem comentat abans, opina el mateix, no? Que el llenguatge literari és dels poetes i oblida la tasca de narradors i novel·listes modernistes. Per altra banda trobem Josep Pla, Joan Estelrich o Gaciel, que consideren que no és que la novel·la no sigui capaç de seguir una cultura i tradició literària, sinó que és la incapacitat de la generació del noucentisme per crear, pues, escriure novel·les. Deixant al costat el debat, que segueix, es comença, curiosament, a crear un ambient propici per a la creació de novel·la. La producció d'aquesta es comença a veure com un negoci. Per tant, es creen les primeres editorials, revistes, apareixen nous escriptors i escriptores i el públic lector pues, augmenta. Cal destacar que la gran majoria era un públic femení. Les primeres proses comercials són Història grisa, de Miquel Llor, i Coses vistes, de Josep Pla. En aquest últim diu que no és una ficció, però Història grisa
de Miquel Llor, en el seu pròleg deixa per escrit la importància de la novel·la. És a partir d'aquesta obra que es comença a crear una generació de literaris d'entre 1925 i 1939 que escriuran algunes de les obres més emblemàtiques de la narrativa catalana del segle XX, com són Laura, la ciutat dels Sants, del mateix Llor, Mort de dama, de Llorenç Villalonga, Vida privada, de Josep Maria de Sagarra i Terres de l'Ebre, de Sebastià Jonarco. Com podem veure, aquesta generació és abans de la Guerra Civil i, bueno, entre la Guerra Civil. A partir del 39, que és a dir, la postguerra, apareixen altres literaris com són Xavier Balanguer i Mercè Rodoreda. Tornant a aquestes obres, estaven escrites amb un estil fresc que es fa ressò de la mentalitat més oberta, que supera els prejudicis morals anteriors i que afronta les relacions de parella en un clima més de suport. Romà, ho has entès? Sí, ho has entès. I com bé comenten, vaig tenir bastants problemes per escriure en prosa i encara més que durant la Guerra Civil. La prosa era un gènere molt censurat durant aquesta època i a sobre tenia companys literaris com Josep Maria Sagarra que afirmaven que la novel·la era un gènere menor i no m'apoyaven en aquest concepte. Doncs avui continuarem amb l'obra de Laura, la ciutat de les Sants, de Miquel Llor, específicament en la part de l'ambient literari, tertúlies, premis i editorials. Per Miquel Llor, l'ambient literari és clau en Barcelona. O sigui, l'ambient literari barcelonès inspira a Llor a començar a escriure i a començar a endintar-se al món literari. I també això és clau també amb dos dates. Amb els cursos, perquè Llor es comença a escriure a cursos de Jordi Rubió i Balaguer i ahir es va començar a destacar la literatura i va començar a endintar-se en el món i va començar a aprendre a com fer ús de la literatura i com comença a pensar en com fer-ho i comença com, amb les seves obres i com l'estructura i tot això. Després, el 1923, és clau també que es va apuntar i es va començar a la Facultat de Lletres de Barcelona, la UB, i allà també va obtindre un càrrec molt important de vicepresident i secretari de la secció de la literatura fins l'any 1936. Després també és clau a la Facultat de Barcelona, ja que allà encontra com el que diu, comença a endintar-se a la literatura i comença a escriure obres. O sigui, la Facultat de Barcelona de Lletres és clau per la transcripció de la literatura de Llor, ja que és un punt molt important per les seves escriptures, ja que ell comença a escriure, ja que en contra hi ha Caliu, i també té la biblioteca on comença a lliure, a llegir molts llibres i moltes obres de dia i de nit. Després, a la Facultat de Barcelona també coneix a tres amics molt importants i clau per la seva món i vida. Són el Just Cabot, el Maurice Guifreda i el Joan Cortés, i tots aquests tres després també seran redactors de la revista, que també és molt destacant a la seva vida literària, és Mirador, des del 1929 i del 1936. Vale, aquesta revista també és molt important per ell, ja que és una revista que porta sobre art i sobre literatura i política, i aquestes tres són molt importants, ja que ell comença com a escriure allà i comença a redactar. Després, aquests tres, Carles Soldevila, Josep de Sagarra i Carles Riba, són tres que també coneix, i són tres que freqüenten l'Ateneu, que l'Ateneu era una associació on promovien la cultura i la literatura d'aquell moment, i l'Ateneu, la seva escultura, tertúlies dirigides per Quim Borralleres, que aquest era un científic i un metge que també promovia molt la literatura de Quimina. La biografia de Miquel Llor mostra el grau de maduresa i conciliació que aconsegueix la literatura catalana en aquest període. L'Ateneu Barcelonès
La penya de l'Ateneu és on gestaran dues iniciatives que van ser importants a la vida literària de Llor, el Premi Cratxells i la novel·la i la revista Mirador. Sí, en l'Ateneu barcelonès és quan van començar com a pensar en que haurien de fer uns premis que més tard no podrien fer per la situació de Barcelona, ja que estava com prohibida en aquell moment la literatura catalana. Però igualment allà és on decideixen què premis fer i és totalment... És clau l'Ateneu barcelonès, ja que és on van començar a pensar en aquests premis el que faran amb la literatura catalana d'aquell moment. El 1927 sorgeix la idea de crear un premi de novel·la important, a l'estil del premi Goncourt, atorgat a París. La iniciativa coincideix a l'expressió de les novel·les i novel·listes catalans, i és un moment en el que els premis poden servir d'esperó a la producció literària. Es decidí que portés el nom de Joan Creixell, un economista de la seva generació mort en plena joventut. El 1938 va ser el premi de més prestigi i el que dona a conèixer o popularitza la majoria que novel·listes de la nova generació. Miquel George, Josep M. Sagarra, Carles Soldevilla, Maria Teresa Vermet, E. Martínez Fernando, Francesc Corbat o Marcel Orrenguera. I el 1936 es crea el Premi Club dels Novel·listes a iniciativa de Francesc Trubal, Miquel George és el president. Després, el 1924, la Llibreria Catalunya adquireix el Fons d'Editorial Catalana amb diverses col·leccions com Biblioteca Universal i la Biblioteca Catalunya. Introducció d'autors anglosajons, francesos i russos com Tolstoi o Dostoievski. El 1928, fundació d'Edicions Proa, l'editorial més important en aquella època al cap d'un temps. Marcel i Antic, més Josep Caral, a Tot Bani, van fer l'obra de Tot Bani i dirigida per Joan Puig i Ferrater. El 1935, col·leccions diversificades per tal de fer una cultura catalana pròpia i aberta al món. Miquel Llor presenta traduccions d'obres d'autors molt polèmics com André Guide o Alberto Moravia. Es destaquen les figures de Virginia Woolf, Maria Aurelia Capmany i Marcel Proust. Ha quedat clar? Paula. Sí, però jo tinc una pregunta. Pots tornar a la diapositiva dels amics que coneix a la UB? Sí. Ui. Perdó. És que m'he adonat que Gifreda és un cognom que utilitza l'obra. Saps si està inspirat el personatge de Pere Gifreda en el seu amic Mario Gifreda? Sí, en aquesta situació vem com la UB és un punt molt important per l'obra i per la trajectòria de Miquel Llor en la seva literatura i així ho hem reflectat, ja que Mario Gifreda va agafar aquest company seu per inspirar-se a les coses en Pere. El meu personatge, Pere Gifreda, va ser inspirat en un amic de Llor de la UB. Això representa tota la importància que va tenir en la carrera literària la Universitat de Barcelona. Bon dia, classe. Com esteu? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Us han canviat de lloc, no? Sí. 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 Bueno. Vale, avui començarem amb el nou apartat de Per veure l'aura a la ciutat dels Sants, que en aquest cas és de narrativa i el pensament literari de Miquel Llor. Es veig que transcorren de la vida de Miquel Llor, que destaquen més la seva personalitat, van ser més o menys el 1932. A nivell més formal va ser que va començar, o que treballava com a corrector d'estil a les publicacions de l'Ajuntament, i per part de més familiar va morir el seu pare, llavors va passar a viure amb la seva germana, que es deia Esperança, i que en aquell moment ella estava casada. D'aquesta forma va ser el moment en què ell més va consolidar la seva personalitat. Les seves primeres obres i amb les que es va presentar ell van ser a 1925 amb Història grisa i a 1928 amb Tantal. Llavors, tot i que es va presentar així, més no va ser fins al 1930 que no va consolidar com que va agafar més maduresa narrativa i que es va consolidar més com a escriptor.
en aquesta època sobretot va destacar que va guanyar el Premi Extraordinari de l'Ajuntament de Girona per al seu primer recull de contes i va guanyar el Premi Crec 6 per la seva obra de l'obra La ciutat dels Sants. De fet, aquestes dues obres són les que es destaquen més d'aquest autor i les que van donar més aportacions a la narrativa catalana. També en aquest temps va fer traduccions dels autors André Gide i Giovanni Verga, amb els quals ell compartia com una visió molt pessimista de la realitat i també compartia una incomprensió del que eren les relacions humanes només basades en els interessos personals i que al final només porten a l'avorriment i ara hi ha la indiferència. Vale. Perdona. També en aquest temps es va ajudar molt de que seguia molt com a referent al psicòleg Sigmund Freud. Seguia molt la psicologia de Sigmund Freud, en el qual veia a bueno, en la va seguir una visió moderna de les psicologies, tenint com a referent a Sigmund Freud, el qual deshumanitzava la persona humana dins de la societat, fent que només es guiés per les seves passions i les patologies inconfessables. Llavors, d'aquesta forma de pensar de Miquel Llor es pot veure en moltes de les seves obres, però jo ara remarcaré algunes, com per exemple a Història grisa, en la qual es comença a veure aquests índices del modernisme, però també el que més es centra és en el pessimisme dins de l'amor. En aquesta història es veu una parella principal, la Maria i el Pere, que representen un antagonisme entre els dos sexes, és a dir, entre l'home i la dona. D'aquesta forma, la dona és un personatge actiu, sensible i ideal, i l'home, per l'altra banda, és habitualment molt, molt més feble. Bé, i de fet, aquesta característica en la novel·lística era una característica que utilitzava molt Llor a les seves obres i que també era un recurs molt habitual en la novel·la d'Europa en aquella dècada. Per altra banda, a l'obra de Tantal es visualitza molt més el personatge masculí, en el qual en aquest cas se li dona un protagonisme de forma que s'està degradant el seu personatge de manera personal i moral. Però també en aquesta mateixa obra es veu molt un recurs que utilitzava Miquel Llor, que era utilitzava la seva realitat tan personal com del que l'envoltava per crear la seva ficció. Per exemple, en aquesta obra, Tantal està representant un artista incomprès, marginal i contraposat a la societat burguesa que George freqüentava. I per altra banda, també tenia l'amic de Tantal, que en aquest cas es deia Mateu, i que en la vida real estava representat a l'amic que es deu, en la vida real es deia Josep Cabré. Seguidament també va passar la seva època que publicava articles a la revista Mirador i va parlar, va fer mencions als autors Bernat Shaw i a l'arqueòleg Josep Budiol. Llavors, en aquesta època el que més remarcava ell era la importància que tenia o que devia de tenir l'art al món. També té l'oreig al desert, que utilitza aquí una combinació de lirisme i d'ironia. I és una obra en la que destaca sobretot com l'impuls que té un escriptor per escriure, és a dir, que la seva escriptura sobretot sorgia, com he dit abans, de les seves vivències personals. Llavors, ell deia que l'escriptura venia de la lluita interna.
Per últim, a 1935 destaca una taca de tinta i el Premi de la Virtut o un idili a la plaça de Sant Just. Llavors, aquests són els moments que més van destacar del pensament literari de Miquel Llor i es van reprendre més tard i de formes diferents després de la guerra. Ha quedat tot clar? Sí. Primer de tot, bon dia, oi, nois? Bon dia! Bon dia. Carol. Vale, avui parlarem de la publicació de l'obra i la crítica i l'escàndol. Vale? Comencem amb la publicació i el Premi Creixells. El 13 de desembre de 1930 va rebre el Premi Creixells, on hi havia al jurat personatges com Pompeu Fabra, Carles Ribas i Just Cabot. I ells van situar aquesta novel·la dintre del gènere novel·lesc. Però la publicació no va ser fins a finals de març del 1931, dintre d'un triatge inicial de 1.500 exemplars, dintre de la col·lecció de A Tot Vent, Edicions Proa. Ara, l'èxit de la crítica i els continguts de l'obra. Diversos articles van elogiar la bellesa de la prosa de Llor i també el persistent pessimisme present durant tota l'obra. Després, diversos autors com Just Cabot van dir que el tema central de l'obra era la incomprensió entre éssers humans i l'hostilitat entre les relacions. En canvi, Carles Riba va abordar el conflicte entre la protagonista Laura i l'entorn comarquina, destacant la fatalitat entre les relacions i els personatges. Després, l'obra va ser percebuda com a realista, tot i allunyant-se del model naturalista pertanyent d'aquella època, és a dir, del segle XIX. I van situar aquesta obra dintre del realisme. Després, l'escàndol i la controvèrsia a Vic. Per què a Vic? Perquè quan va sortir l'obra es va identificar l'espai literari, que era Vic. Els comportaments socials dels seus personatges es van interpretar com a crítiques ferotges i atacs directes a la ciutat i a algunes de les seves figures importants. Un article negatiu publicat per Gaceta de Vic el 1931 va dir que els personatges estaven poc aconseguits i que l'ambient era massa caricaturesc. Després s'acusava l'autor d'utilitzar l'obra com a venjança contra la ciutat, així provocar la indignació de clergues, intel·lectuals i altres personatges de la ciutat. Van condemnar la novel·la com a immoral i van exigir a Llor escriure una altra obra per tornar a donar-li un honor a la ciutat. I així va escriure una segona part de la seva obra, que es titularà El somriure dels sants. I allà hi descrivia el retorn de Laura en el moment de la República, just en el moment on es fa la llei del divorci a Espanya. I així, en teoria, poder ficar fi a la submissió de la dona. I ella el que fa és tornar a Comarquinal i conviure amb el seu marit. Ara, reaccions de la llegenda local. A Vic, la novel·la va generar una gran expectació i va tenir molt èxit, ja que es van vendre 400 unitats, en un moment on la lectura no era gens comuna, per tant, són moltes. Després, es va saber que la relació de Laura estava relacionada amb el personatge de Roca Figuera, i això en va suscitar molts rumors dintre la ciutat. Malgrat les reaccions negatives i la controvèrsia de la novel·la, arrel d'aquesta novel·la va haver-hi una llegenda local que va perdurar durant les dècades següents. I per finalitzar, autors com M.P. Jordà el 1974 van intentar desfer aquesta llegenda, és a dir que la història no era veritat, cosa que no van aconseguir. I ell va definir la novel·la com una fina ironia que critica la falsa bondat dels vigatans de l'època. I fins aquí. Ho heu entès tot, nois? Sí! Vale, moltes gràcies. Bon dia, classe! Bon dia! Avui parlarem sobre els models de la novel·la realista. Bé, tenim que en aquesta novel·la la nostra protagonista és Laura, la qual es casa amb un noi que té unes terres a la ciutat de Comarquinal. Llavors, el que vol fer és ascendir de classe social.
I això crea una confrontació entre les aspiracions de la nostra protagonista que vol ascendir socialment i la societat tradicional d'aquella època, que estava regida per valors burguesos i per l'Església. En aquest cas, com Laura suposa aquesta societat tradicional, agafa el model de dona adúltera. I això ho podem veure amb altres novel·les d'aquesta època que pertanyen al gènere de la novel·la realista, com pot ser Madame Bovary de Flaubert, Anna Karenina de Tolstoi o La regenta de Leopoldo Alas Clarín, que comparteixen diverses similituds, com pot ser el procés del desig, on primer hi ha una il·lusió, després hi ha la realitat i després una desil·lusió. En aquest context es desenvolupen diverses teories del pensament, com una és la de Nietzsche, la qual deia que aquest fet de que la dona volgués ser independent era el pitjor desenvolupament en Europa, perquè en aquest cas Nietzsche tenia una ment conservadora i creia que la dona només servia per a tasques domèstiques a la casa. I després també tenim, com hem dit anteriorment, la corrent de Freud, la qual es veu plasmada en l'obra perquè aquesta integra diversos aspectes psicològics. Com per exemple tenim que la nostra protagonista, la Laura, a vegades té atacs d'histèria, que això es relaciona amb la neurosi, que va ser una teoria de Freud. I aquesta perspectiva també va ser criticada per part de les feministes, perquè deien que això es podia deure al condicionament social cap a la dona. A partir de la publicació de l'obra van haver diverses reaccions. La primera va ser que Llorenç Villalonga va escriure Mort de dama el 1932, que també es va considerar una novel·la realista. Van haver crítiques com altres autors europeus, com hem dit anteriorment, perquè en aquest cas aquest tipus de gènere realista el que feia era posar en dubte els valors burguesos de l'època. I d'aquesta manera el nostre autor es va defensar d'aquestes crítiques publicant l'article Ambients, on deia que el seu objectiu fos que els personatges es representessin tal com són. I d'aquesta manera, per exemple, el personatge de Laura, la seva finalitat va ser transcendir aquesta vida mediocre que li oferia la vida burguesa. Després trobem el context històric de la publicació. Primer trobem la Segona República, que va ser un període molt més obert, però amb el franquisme, com ja sabem, es va imposar una doctrina més conservadora i sobretot on imperava la religió. De fet, tenim constància de que l'autor Miquel Llor va rebre pressions de l'Església. El 1941, el nostre autor va escriure la segona part de la novel·la en el context de la Segona República, on, per exemple, ja era vigent el divorci. I després, això ho va publicar dos anys després, el 1943, anomenant-ho el Somriure dels Sants. I finalment trobem... Anna! Voleu parlar fora de classe? Me la... Molt bé, classe. Finalment trobem les revisions de l'obra, que és una part molt important de cara a l'examen. Primer trobem la que va fer Maria Àngels Anglada, anomenada, no em dic Laura, al 1981, on aquí descrivia el franquisme a l'època, on sobretot va parlar sobre el franquisme en els petits pobles, perquè en les ciutats petites la gent com que feia denúncies anònimes als veïns, que va ser l'exemple que li va passar al pare d'aquesta senyora perquè la van desterrar per ser catalanista. També trobem una influència de l'Església i es descriu els anys de postguerra, igual que vam veure amb l'obra d'Antígona, de Saló d'Espriu, una polarització de la població a la ciutat de Vic, ja que estava per una banda els catalanistes i per l'altra els franquistes. I finalment tenim la revisió d'Emili Teixidor, que es va anomenar Laura Sanz i la va publicar el 2006, on
veia si un personatge com Laura seria viable al segle XXI, perquè en aquesta època se suposa que aquestes convencions socials i familiars ja estan trencades i per tant la dona ja és més lliure. Tot i això, veu que en alguns grups socials encara ja tenen alguns inconvenients. I en aquest cas parla sobretot de la il·lusió de l'amor ideal, on en aquest cas és la protagonista que té una concepció de l'amor molt idealitzada. I també parla sobre que el fet de tenir una novel·la realista el que fa és que d'alguna forma podem materialitzar els personatges en carn i ossos, fent que la ficció tingui un poder d'influència tant a nivell literari com psicològic i com moral. I ja està. Sempre ha estat una noia pobra. Mirava les joves riques amb admiració, desitjant poder arribar a ser elles d'algun dia. Poder portar algun d'aquells preciosos vestits o lluir al meu coll un valós diamant. Per la meva sort, vaig conèixer el meu estimat, Tomàs. El meu cor es va omplir d'amor i emoció. No vaig dubtar-ho ni tan sols per un moment. Havia d'estar amb ell, encara que això suposés deixar la meva vida. Bona tarda, doncs continuarem amb les classes sobre Laura a la ciutat dels Sants i avui toca presentar l'estructura social i el conflicte de l'obra encabino dins del concepte de la novel·la moderna. Aleshores, de què parlarem? Doncs parlarem de la societat i el context en el que es troba l'obra i traslladarem aquest context als nostres personatges. Per introduir el context, m'agradaria que algú em contestés com creieu que era l'estructura social del moment pel que fa a la dona, específicament. Sasha? Doncs la dona d'aquella època estava sotmesa a l'home i, per exemple, no es podia divorciar i no tenia ni dret ni vot. Doncs, precisament, el que ha dit la Sasha, podríem encabir-ho en aquestes tres conceptes, que serien la submissió a l'home, com ja hem vist en altres classes, la incapacitat de decisió, com ens ha explicat, per exemple, a l'Hèctor, a la falta de poder divorciar-se si la dona ho volia, i a l'ésser inferior i supeditat, que com es pot veure, per exemple, en aquesta fotografia, ella està asseguda amb els fills i és l'home el que està de peu, doncs, aguantant-los. I això es traslladava també al rol que agafaven les dones a casa, per exemple. Les dones havien de cuidar dels fills, havien de fer les tasques de la llar, i etc. I em direu, molt bé, això ho hem vist moltes vegades, ja ho sabem, però per què ens afecta a tot el que seria el context? Doncs perquè també es veu reflectit a la literatura de l'època. Per exemple, Carles Soldevila, a la seva novel·la Fanny, tot i que canvia una mica la imatge que es té de la dona pel que fa a l'oci, degut a les influències europees, és a dir, doncs vestien de manera més moderna, fumaven, bevien, etc., el rol que té segueix sent el mateix. La seva funció segueix sent cuidar dels fills i mantenir doncs, les tasques de la llar. Si tirem una mica més enrere, trobem a Narcís Oller amb la seva Pilar Prim, que representa una dona lligada al marit pel testament. És a dir, representa doncs, que en fets legals també la dona estava supeditada. I dos anys abans, Caterina Albert o Víctor Català, amb la seva Mila a Solitud, que representa una dona forta que abandona el marit. I això és molt trencador pel que fa doncs, al context en el que ens trobem. Això és degut també per les influències liberals i europees que venien imperant en el moment. Aleshores, serà la nostra Laura com alguna d'aquestes dones o tindrà un personatge doncs, més diferent? La realitat és que no gaire. Per què? Doncs perquè Laura a la ciutat dels Sants és una novel·la moderna i té influències europees, però tot i això també rep altres influències. Com ja hem parlat en algun cas, per exemple, dels tòpics de Dona Angelicata, que venen de tot aquest humanisme de Dante i Petrarca de fa anys més enrere. Per tant, la Laura serà una combinació d'aquesta dona pobra, que fuma, moderna, però alhora sent idealitzada pel seu entorn. Aleshores, com afecta tot el que context a la nostra obra?
Com hem dit abans, el poder de l'home i la supeditació per part de la dona al marit es pot veure representat en alguns personatges com l'oncle Llibori Terranegra, que representa el poder i la imposició absoluta, fent, per exemple, que les dones es casin amb nois tuberculosos sacrificant-les o també doncs, traient el poder del testament als membres de la família. I per altra banda, aquesta contraposició que hem comentat de l'Europa i l'Espanya del segle XX, del segle XIX i del segle XX es troba en Barcelona i Comarquinal. Barcelona representaria tot el que seria doncs, l'Europa moderna, que molts cops a les persones de Comarquinal o a les persones doncs, més de poble pot espantar una mica, tot i que segueix despertant la curiositat. I aleshores, quin és el conflicte principal de l'obra? Doncs el personatge de Tomàs de Muntanyola, que casant-se amb la Laura, que és una noia de fora, estrangera, de la ciutat, intenta introduir tot aquest món a Comarquinal. Què representa això? Doncs la contraposició que suposava introduir les noves modes, la moda europea, a dins dels països que no estaven tan desenvolupats. Sabem que Espanya sempre ha anat una mica endarrerit en contraposició doncs, al continent. I quin és, aleshores, el gran encert de Llort per fer que aquesta novel·la, com ja hem vist, vagi a tenir diferents crítiques, entre altres? Doncs situar el personatge trencador de la Laura a dins del context de Comarquinal, cosa que representa molt bé la contraposició i el xoc cultural o generacional que podia suposar per les persones doncs, de l'Espanya d'aquella època introduint noves modes de l'exterior. A més, Llort fa una anàlisi molt extens de la psicologia femenina i dels personatges femenins de l'obra. Ens podem preguntar quan la llegim o quan acabem de llegir-la i l'analitzem si realment el xoc que tenen els personatges femenins és un xoc de la Laura contra la Teresa o si és un xoc de la Laura i la Teresa contra el sistema que els envolta. Però no farem spoiler perquè en el següent apartat, a la següent classe, parlarem més en profunditat d'aquests dos personatges. I ja podem recollir i anar al pati. Gràcies. La vida de família no era el meu destí. No hi estava preparada per aquesta. Jo no volia viure en la mediocritat. El destí tenia plans molt més grans. Uita, Llibori! Uita, Joanet, què? Què tal? Com prova tot? Mira, seu aquí perquè hem de parlar. Què? Què et passa? Estic pensant de desheretar el meu fill perquè s'ha anat amb la fulana. És que, al cap i a la fi, les dones serveixen per cuidar la casa i per donar fills als homes. Ara. Segur que la dona aquesta, la que dius que és una fulana, és de Barcelona. Clar, és que no hi ha tret. De ja no surt res bo. Res. Bon dia, nois. Avui us presentaré a la Laura i la Teresa, dues dones que ahir ja va començar a presentar la Paula. Doncs bé, la Laura i la Teresa, la Laura és la protagonista i la Teresa és la germana del marit de la Laura, d'en Tomàs. Llavors, aquestes dues dones són molt diferents i tenen característiques contràries, però a la vegada tenen moltes altres característiques que defineixen el context del moment i defineixen el paper de la dona en l'obra. Primer tenim a la Laura, un ésser decoratiu amb cap capacitat per tenir cap responsabilitat i per tant destinada només a optar a una posició social a través del matrimoni. George sobretot fa molt de ressò en el matrimoni com a única via d'una dona per ser considerada dona i també com l'única aspiració personal que tenen la Teresa i la Laura. La Teresa, en canvi, és una dona resignada a ser una soltera, sense cap marit o fill a través del qual viure. Teresa abocarà tot el seu amor i crearà un amor com idealitzat en el seu germà i es deixarà i l'obeirà i es deixarà anul·lar totalment per ell, simplement perquè és el seu germà, l'hereu i l'home. També Llor fa molt de ressò en el canvi educacional que passa del segle XIX al segle XX i podem veure com Laura té una educació que comença a ser més intel·lectual, però en canvi Teresa representa aquella educació més tradicional. Va passant l'obra i al final la Teresa s'adona que la formació que ha rebut és molt pobra i que l'ha mantingut resignada dels seus propis sentiments i també de la seva pròpia expressió de l'amor. Per això tot aquest sentiment que no podrà suportar i se sentirà inculta i incapaç de dir com es sent i d'expressar-se
ho transformarà en un sentiment de venjança que anirà tot enfront de la Laura. En aquella època, la dona havia de ser una dona prudent, honesta, que no parlés molt i que no fos molt lliure. Doncs la Laura mai renunciarà a la seva independència. I de fet, després de casar-se, després dels primers mesos de matrimoni, s'adona que té al costat en Tomàs, un home ruda i al que no li interessa cap de les coses que a ella li interessen. Per això es centrarà en el Pere, que serà un amant que tindrà, on allà focalitzarà l'amor idealitzat, aquell amor sense tacte. Però al final acabarà sent com en Tomàs, perquè la relació d'en Tomàs i la Laura se centralitza al final només en el sexe, on Jordi també voldrà fer veure com una part negativa que sobretot serà més negativa després del naixement i la mort de la filla, i també en la pressió que posa en Tomàs a la Laura sobre tenir un hereu. La Teresa veurà en la Laura i en el Tomàs tot aquell ressentiment d'amor frustrat i sacrificada al seu germà, esdevendrà objecte del seu amor i viurà el seu propi desig, no només sexual, sinó també d'amor o de llibertat a través de la Laura i d'en Tomàs. I la Teresa construirà un sentiment de venjança entorn de la Laura que farà que sigui la seva, per dir-ho d'alguna manera, escarcellera. I al final hi haurà... i la Teresa, també Jord fa molt de ressò en com la Teresa passa per un procés psicològic d'anul·lació i de substitució i d'autoimulació. I al final, en el punt més àlgid, és on acabarà la conversa definitiva entre la Laura i la Teresa. Al final, la Laura marxarà i la Teresa es quedarà, però ninguna de les dues guanyarà, perquè al final ens adonem que les dues són igual de víctimes de la societat benpensant i que no hi ha cap dona guanyadora. I doncs aquesta ha sigut més o menys l'explicació d'entre la diferència de les dues dones, però que al final, en aquell context, ser dona doncs era molt dur. En arribar com a final em vaig sentir completament sola i marginada. Ni tan sols el meu marit, del qual esperava un suport, va acabar oferint-me un recolzament. Encara que em costi dir-ho, tot i el rebuig que va sentir per tu en un inici, en el fons veia reflectat en tu el meu somni. Alhora estàvem totes dues aïllades i potser per això vam sentir una companyia molt bona. Bon dia, classe. Avui us parlaré sobre com Miquel Llort va agafar l'art com a refugi i la prosa com a estil en el llibre Laura a la ciutat de Sants. Primer de tot, l'art era una gran passió per Miquel Llort i en el seu llibre ell es representa com Laura Muntanyola. L'estructura és perfecta, matisada al detall, amb prosa aritzada i de narrador dedicat amb ànima de poeta. Ell agafa com a inspiració a Marcel Proust quan va dir que els llibres s'havien de fer de manera minuciosa i creant un nou món dins del llibre. Per tant, el llibre de Laura a la ciutat de Sants, ell crea un univers que reflecteix l'interès artístic de l'estructura i l'importància de l'art, i això es veu representat en el personatge Joan Serra, que és el mossèn del poble, que dona molta importància a l'art. El llibre està format per dues parts, que són un any cadascuna. La primera part explica com Laura arriba a Comarquinal, s'expliquen els personatges i es veu com mor la filla i la parella es divorcia. I en el següent any, que és la segona part, s'explica com Pere trastorna i decideix el curs de la història, es descriu a les tardes de la Laura, el Pere i la Teresa, més els processos psicològics dels diferents personatges i també al final que hi ha un escàndol per la fugida de la Laura. Aquí hi havia una imatge del llibre de Pilar Prim, que no sé per què no es veu, però podem veure algunes escenes reflectides aquestes obres, que són Madame Bovary, La Regenta i Pilar Prim, que no es veu la imatge. A l'estil de Llort no hi ha llargues
descripcions i usa tècniques del segle XX segons els seus interessos per mostrar els sentiments dels diferents personatges. I també utilitza la memòria involuntària de Proust i el seu simbolisme, com per exemple el record de les Rambles de Barcelona amb la pluja, que simbolitza una pressió dels sentiments de la Laura per part de la seva família. Ell intenta fer una prosa aritzada, que això la representa fent poemes en prosa, evidentment, que el més brillant és el primer de la segona part, on descriu molt els colors, els moviments, les sensacions, i també descriu en els següents poemes la vida al camp, a les aulines o a la Laura al mig de la boira, que aquest també és un altre simbolisme que representa l'evolució entre Comarquinal, que és el poble, i la Laura. Ell també fa moltes referències i simbolismes, com per exemple les referències Siegfried i Isolde de Warner, que és aquest llibre, i fa referència als personatges Laura i el Pere en la seva relació. I també fa altres referències a els ocells de cendra dibuixats, a l'alzina on sembla Laura, o tornar secs als canaris per la part del Tomàs. I també usa molts simbolismes als topònims, que són Collat Negre, el Gorg de la Bruixa, Terra Negra, entre altres, que es fa servir per posar en evidència el sarcasme ara dels personatges que representa. I per últim, per Llor és molt important la representació de l'art, perquè com he dit al principi, és la seva gran passió i ho demostra a través del narrador, que fa moltes referències musicals lligades als sentiments, i també en el mateix llibre el personatge Joan Serra és molt conscient de la importància de la música. I aquesta seria l'explicació de per què Llor mostra molt d'art en el seu llibre i agafa la prosa com a estil. Bueno, bon dia. La classe d'avui anirà sobre la Guerra Civil Espanyola i la postguerra. També mencionarem la breu intervenció de Miquel Llor en aquest conflicte. Comencem. La Guerra Civil Espanyola va començar el dia 17 de juliol de 1936, arran d'un cop d'estat que va ser més o menys fallit, que va ser per part de dirigents militars com ara José Sanjurjo, Francisco Franco i Emilio Mola, entre d'altres. Amb aquest fracàs de cop d'estat parcial, va haver una sublevació en el Marroc espanyol per part de les tropes allí estacionades. Els bandos enfrontats en aquesta sanguinolenta contesa va ser els següents. El bàndol sublevat, que estava format per les parts de dreta i extrema dreta, com ara els falangistes, Fe i Delacions, els carlins, la comunió tradicionalista, i un gran percentatge del clergat, perquè en aquesta època a Espanya el clergat estava més posicionat a les dretes perquè li beneficiaven més a beneficis estatals. Per l'altra part, el bàndol republicà estava format per Front Popular, que el Front Popular, em dir-ho, de què està format? Pues estava format per militants del PSOE, sindicalistes, membres de la FAI, que és la Federació Anarquista Ibèrica, membres de la CNT, la Confederació Nacional de Treballadors, i republicans. Els altres participants per part del bàndol republicà van ser el POUM, Partit Obrer Unificat Marxista, que era una mena de comunista no stalinista. I per altra part estava el PCE, Partit Comunista Espanyol, que era un comunisme que aquesta vegada sí que era stalinista. La repercussió internacional d'aquest conflicte va estar en gran mesura afectada per les tensions internacionals, ja que les grans potències europees democràtiques com Anglaterra i França estaven fent una mena de política d'apavaullament, o apaciguamento, perdó, que hem dir-ho que és, pues era breument una política de fer-li concessions a Alemanya perquè no tornés a haver-hi una guerra mundial, que fa poc va haver-hi una altra. Però va haver una conferència del 38, la conferència de Múnich, en les que es va tractar, entre altres assumptes, la no intervenció a la Guerra Civil Espanyola. Però aquesta conferència no va ser obeïda per cap país i per bàndol nacional va rebre l'ajuda de la CTV, Corpo di Truppe Volontarie in Italia, i de la Legio Condor per part d'Alemanya. A més, Portugal va enviar armes i voluntaris a la contesa. El bàndol republicà també va ser beneficiat per ajudes, com per la Unió Soviètica, que va enviar vaixells amb aliments, armes i algun altre voluntari. Les Brigades Internacionals, que eren un conjunt de persones d'esquerres de tots els països del món que es van afegir a la contesa amb solidaritat per la república, i Mèxic, que, aunque no molt, sí que va fer alguna petjada, sí que va deixar petjada la guerra. El fi de la Guerra Civil es va donar el dia 1 d'abril de 1939. La Guerra Civil va acabar amb la caiguda dels últims bastions republicans com Barcelona, València i Cartagena. I, Martí, això no és la casella d'avui, eh?
Si tu saps, tu pots donar l'explicació, d'acord? No, ja ho guardo, no va, perdó. El que està dient. Bueno, com anaven dient, ho retomem, Barcelona, València i Cartagena eren les últimes ciutats sota un control republicà verdader. I a l'hora de caure, aquestes guerres... A l'hora de caure, la guerra va ser acabada. La guerra civil va ser guanyada pel bàndol sublevat, fent que un gran nombre de persones fidels a la república s'hagin d'exiliar i els que no s'hagin pogut exiliar van haver de servir al nou règim amb treballs forçats o altres menes de càstigs, per així dir-ho. I, malauradament, el reconeixement dels Estats Units al nou govern franquista va suposar la fi de tota esperança republicana de tornar a Espanya, per així dir-ho. Vale. El paper de Miquel Llor a la Guerra Civil va ser un paper, es podria dir, no sense molt, sense amb poca importància, ja que durant aquest conflicte sí que és veritat que Llor va ser part de la CNT, es va filar a fer a la CNT, però es va mantenir fent assumptes relacionats amb la traducció de documents, així que la seva participació no va estar molt reconeguda. Tot i és veritat que la guerra i la postguerra que veurem a continuació van eclipsar o van acabar, per així dir-ho, la seva esplendor creatiu o literari. La postguerra va suposar una gran crisi econòmica a Espanya per part de les polítiques econòmiques d'autarquia, ja que tots els nuclis urbans industrials van ser destruïts per la guerra o transformats reconvertits a instal·lacions militars. A més, va haver un bloqueig comercial per part de les potències democràtiques perquè consideraven que el nou règim era un règim feixista implantat per les potències d'Itàlia i Alemanya, que també eren feixistes. A nivell social, la postguerra també va significar uns llargs anys de treball de repressió i treballs forçats als resultats, a més d'una subordinació de la vida social a l'Església, que es coneix com a nacional catolicisme. A més, el règim també va exterminar la diversitat cultural a Espanya, és a dir, el nacionalisme gallec, el nacionalisme basc, el catalanisme o el nacionalisme andalús va ser totalment reprimits amb uns càstigs. El nou estat espanyol es va intentar mantindre neutral la guerra, tot i que sí que és veritat que van haver una serrada sandalla, entrevista d'andalla entre Franco i Hitler, perquè aquest entre la guerra, però no va ser. I també és cert que Espanya va enviar voluntaris, la Divisió Azul, al front soviètic per ajudar a les potències feixistes. Arribem al final de la postguerra. Al cap de les potències feixistes, el 1945, l'Espanya franquista va patir un aïllament internacional, el bloqueig del 1946, que li va impedir, d'altres coses, unir-se a l'Organització de Nacions Unides, a l'OTAN, i també va ser exclosa del Plan Marshall, és a dir, el Plan de Recuperació Europeu. Però no va durar molt, ja que amb l'esclat de la Guerra Freda, els Estats Units veien Espanya com un lloc estratègic, una península estratègica, i van revocar aquest bloqueig. Fent així la trobada entre Franco i Eisenhower, que és molt coneguda, i en la, com he dit abans, la verdadera fi de l'esperança republicana a Espanya, ja que ser reconeguda pels Estats Units i l'estat papal a Itàlia, doncs, valoradament no es va poder fer res. I per acabar, podem dir que Miquel Llor va ser depurat del seu càrrec administratiu, ja que, com ja sabem, el règim franquista, al guanyar la guerra, no va ser res permissiu a les persones que eren afiliades al banc republicà i les va substituir per altres que eren fidels al banc nacionalista. I, perdó, si no s'ha agradat, aquesta ha sigut la meva presentació. Sí, és veritat que durant la guerra no vaig fer molta cosa. Solament vaig ser un afiliat de la CNT en el qual el meu paper hi tractava en fer de traductor de textos. I a l'inici de la postguerra vaig ser depurat del meu càrrec pels meus ideals republicans. I encara amb aquesta censura de la Guerra Civil vaig aconseguir burlar aquesta censura, publicant la segona part de la meva obra, és a dir, El somriure dels sants, pel fet que durant aquesta postguerra de la Guerra Civil estava pressionat pel clergat, pel fet que s'havien queixat de la meva primera part de l'obra, de l'obra La ciutat dels sants. Bon dia, classe! Avui us vaig explicar com Miquel Llor volia passar de la seva obra L'aura, la ciutat dels sants, a una producció cinematogràfica. Vale? Llavors, es va influenciar en l'obra de... bueno, que va fer ell, que és Miquel Llor, El somriure dels sants, més una traducció del català al castellà d'Ignasi Agustí, al 1943. Llavors, els inicis van ser durs, però, bueno, ara veureu, no vaig a fer spoiler, i Enric Gómez i Jaume Aymà, que Jaume Aymà era, pues, amic d'Enric Gómez, eren els directors de l'obra, els generals, i van estendre un guió juntament amb Miquel Llor del 1943
del 1949 al 1953. Què passa? Que la censura cinematogràfica que feia que no es poguessin fer com escenes eròtiques o alguns guions més forts, pues va fer que aquesta obra, bueno, aquesta obra no, aquesta pel·lícula es situï a l'any 1905. Llavors, els problemes que van haver-hi aquí va ser que Enric Gómez, el director general, es va contraposar amb Miquel Llor, perquè Enric Gómez volia que Laura es suïcidessi, establint així un paral·lelisme com Emma Bovary, que és una protagonista d'un altre llibre, i Anna Karenina. I en canvi, Miquel Llor el que volia era pues, un final més conciliador. Més conciliador. Llavors, al 1955, Enric Gómez va morir i es va parar l'obra. També, al 1962, després de la mort d'Enric Gómez, apareix Josep Maria Font. Què passa? Que no té prou calés i també pues, es para. I finalment tenim a Gonzalo Herralde, que al 1986 vol reviure tota l'obra, però apareixen també... Doncs seguim. Gonzalo el que volia era pues, canviar fins i tot el títol de l'obra, que era Laura del cielo llega a la noche. Llavors, què passa? Aquí també hi ha una contraposició amb Miquel Llor, perquè, bueno, bàsicament Gonzalo volia canviar molt els personatges i els papers. Llavors, Pere Adrià, un personatge de l'obra, pues, en aquesta pel·lícula el que volia pues, era representar un germà bastard i que estava refusat per els germans Muntanyola. I també proposava un triangle amorós entre Teresa, Tomàs i Adrià, que això feia una dinàmica més dramàtica rural i amb un final tràgic. I per tant, pues, Miquel Llor no volia això, llavors pues, va rebutjar tot i va dir que la frustració persisteix per a Miquel Llor perquè veu com una de les seves aspiracions més importants de la seva vida, que era pues fer Laura en cine, pues, es veu truncada. I fins aquí. Sí, com bé comenta el noi, l'intent de portar les meves obres a la gran pantalla va ser un total fracàs que encara em persegueix. En ser una de les meves grans aspiracions, encara que el projecte semblava assequible, el fet d'intentar superar aquesta censura de la Guerra Civil va ser molt impossible, ja que tenien que canviar contínuament l'argument o el desenllaç, i de per si va suposar un repte, el nostre director va morir en plena producció, cosa que ens va fer perdre l'oportunitat de produir aquesta pel·lícula. Benvinguts! Ara us explicarem l'argument i l'estructura de l'obra i és per això que us explicaré ara mateix l'estructura que té l'obra. L'obra s'estructura amb la novel·la que es divideix en dues parts simètriques, equilibrades en el temps de cadascuna. A més, aquesta obra està estructurada d'una manera especial a diferència d'altres, ja que no té una divisió per capítols, sinó que consta en dos grans blocs, els quins tractaran episodis amorosos i els dos començaran amb una il·lusió, posteriorment amb la desil·lusió i per últim la frustració. I això ho podem veure reflectit en l'exemple de la Laura al tren, és a dir, que la Laura arriba a la ciutat amb un tren d'una manera il·lusionada i l'obra acabarà amb la fugida de la Laura al mateix tren d'una manera frustrada. I ara jo us presentaré l'argument de l'obra. És per això que la tracta sobre una jove barcelonina la qual deixa la seva capital catalana per anar-se'n a viure en un espai simbòlic amb el seu marit, amb el qual es va casar, que era un home hereu, que era dels més importants de la ciutat. I com totes les dones d'aquell temps, doncs buscaven a complir tots els somnis de programació social i va ser de molta ajuda al seu matrimoni. Però els desitjos i la sensibilitat de la noia acabaran xocant contra la realitat d'una ciutat de províncies, conservadora, hipòcrita i asfixiant. La novel·la em tronca amb un mite de les noies
insatisfetes com Laura i les heroïnes de ficció que procedeixen a Madame Bovary, la regenta o Anna Karenina. Encara que la lluita dels principis del segle per trobar el seu lloc i la seva veu en un món fet per i per l'home. I fins aquí. Bon dia, ara ja que hem explicat l'argument, passarem a explicar la primera part de l'obra, vale? Bé, doncs comencem amb la Laura, era una jove barcelonina que es va traslladar a Comarquinal després de casar-se amb Tomàs, que era l'hereu de la família Muntanyola. El primer dia, quan va arribar al poble, la Laura es va sentir una estància molt freda i sobretot per la germana d'en Tomàs, que es deia Teresa. Però això li va fer a la Laura sentir-se incompresa, sola, encara que no va perdre l'esperança de ser feliç. El primer que va fer quan va arribar a casa del poble va escriure en una carta a la seva cosina explicant-li les novetats del viatge i tot. I després va anar a veure el seu oncle també per explicar-li com va ser la seva arribada al poble. Quan van arribar, en Tomàs i la Laura van fer un camí per la villa i es van trobar a uns personatges que entre ells estava el mossèn Joan, que és un personatge molt positiu d'aquesta part de l'obra. El dia següent, la Laura va anar a casa de l'oncle Llibori, on van tindre un dinar i es va conèixer a en Ventura, Beatriu, Angèlica i Jaume, que era l'hereu de la casa. Més tard també va anar a conèixer l'oncle Joanet i a la seva tia Madrona, que estava molt malalta i molt dèbil. A medida que passava el temps, en Tomàs s'allunyava molt de la Laura, que això va fer-li voler... estava molt trista, no? I va anar a parlar amb la Teresa, que era la germana d'en Tomàs, que es va donar compte a la Laura que el seu marit no l'estimava i com que no coneixia els actes del seu marit. Després, a l'escàndol del poble es va anar quan van veure que els Muntanyola estaven esperant un fill i després en Jaume també va fer un altre escàndol i es va lligar la història, no? Quan la Laura va tindre el seu nadó, es va morir, això va fer que la Laura s'allunyés emocionalment i li va crear molta tristesa. I després, aquesta imatge no es veu molt, però bueno. La Laura va conèixer el Pere Gifreda quan estava molt trista, que era el nebot d'en Joan Serra. I aquesta és la primera part de l'obra. La veu entès? Sí! L'adaptació al poble va ser dura, sobretot perquè no em tractaves en un principi, quan jo volia ser la teva amiga. Però al final et vaig ajudar quan va morir la teva filla. Una ajuda momentània no compensa el teu desdén constant. Bueno, jo sóc el mossèn Joan Serra i, bueno, tinc que dir que la Laura és una noia molt positiva, però, tot i això, doncs, la pobra no ha tingut molta sort en relació amb la seva parella, en Tomàs, ja que només la volia doncs, per tenir una idea d'ella, de la dona, de reproduir-se. Quan la Laura fa més coses que per de reproduir-se, com totes les dones. I per això va intentar fer una relació amb el meu nebot, amb Pere, però jo no volia perquè si estava casada, si s'ha casat amb algú, es tenia que quedar casada amb qui s'havia casat. Soc Jaume Serra i la meva família em va deixar d'edat per casar-me amb Pepeta, la filla de l'enterramorts, i ja està, la volia tant. Bon dia, classe. Ja sabeu que estem confinats perquè una alumna nostra ha donat positiu en Covid-19. Per això avui farem la classe de manera telemàtica. Primer de tot, que heu de saber que explicarem Laura a la ciutat dels Sants, la segona part del seu argument, d'una manera més dinàmica, amb dibuixos per explicar la història. Primer de tot, podem veure que tenim a la Laura i el Pere estan enamorats però tratant d'escondir el seu amor. La Teresa se n'adona d'això i per la seva gelosia i desig pel Pere decideix vengar-se de la Laura seguint-la a tots llocs. Els enamorats tracten de mantenir l'amor en secret, però la gent se n'adona d'això, de que estan junts en la nit de Tots Sants en una ermita. L'oncle del Pere li diu que això no pot ser i que s'ha de deixar de veure amb la Laura
i a partir d'aquest moment deixen d'estar en contacte. La Laura decideix donar-li una segona oportunitat al Tomàs, però no pot deixar de pensar en el seu amor prohibit, al Pere. Després va morir la tia Madrona i això va fer que fessin que anessin a l'enterrament on la Laura i el Pere es van trobar. Tot i que la Laura va tractar de fugir d'ell, el Pere va trobar-la i la Teresa va veure com ell li donava un petó i que l'amor seguia viu. A l'arribar a casa, la Laura i la Teresa discuteixen i la Teresa aconsegueix que el Tomàs decideixi anar a la casa que tenen a Olienal. I allà el Tomàs obliga a la Laura a fer moltes tasques de l'hogar. I després, perquè hi ha els rumors del poble, el Tomàs decideix portar a la Laura a un concert, a un casino. Allà es troba amb el Pere i el Pere decideix tornar a declarar el seu amor i la Laura li diu que li esperarà. Després d'un temps, l'Àngelica mor i la Beatriu es casa i això fa que la Laura es trobi cada vegada més sola. Un dia que anava passejant va anar a la parròquia on es va trobar amb el Pere i ell li va proposar escapar-se amb ell. Ventura ho va veure i va avisar la Teresa. Així que quan la Laura va arribar a casa, la Teresa la va confrontar i li va dir que ho deixava de veure el Pere o ella mateixa amagaria l'aventura amb altre home. Després de discutir també amb el Tomàs, la Laura va fugir. I quan estava fugint es va trobar amb el mossèn Joan Serra. Ell li va dir que demanaria ajuda i mentre ella anava a buscar-la es va trobar amb el oncle Llibori, que es va intentar aprofitar d'ella. Després d'això va tornar a casa, però la Teresa la va fer fora i es va apropiar del seu anell. Després d'això, la Laura va anar a demanar ajuda al Pere, però es va adonar que era com tots la resta d'homes i es va anar. Per la seva ment va passar la idea del suïcidi, però finalment va agafar un cotxe i es va anar a Barcelona. Va acabar en un convent francès, però es va adonar que no era feliç allà, tot i que ensenyava a nens a no caure en la tentació. Només t'interessa estar amb molts homes, mentre tens el meu germà Tomàs enganyat. No t'enganyis, Teresa. Únicament ets capaç de sentir enveja perquè jo estic emparellada i enamorada, mentre que tu viuràs resignada. El que passa és que jo tinc una bona educació tradicional i tu vens de Barcelona. He parlat amb la Teresa poques vegades. Em mira de forma estranya. No sé què li passa a mi. Potser li caigo malament. A veure, jo sé que la Laura em va idealitzar, però jo sóc un home simple i molt tradicional. O sigui, no l'entenc. Bon dia, classe. Avui toca el personatge de Laura de l'obra de Laura a la ciutat dels sants. Començarem per els trets que defineixen a Laura. És una noia amb els ulls blaus, amb una veu fina, porta roba moderna, és sensible i delicada, i ve d'una família humil i òrfana, i el seu somni és tenir una vida acomodada. Laura no li agrada... És això? Què és això? És un mòbil? Porta aquí el mòbil ara mateix, sobre la meva taula. Posa-la en silenci, eh? Vale. Perdó, per on anàvem? Sí. Vale. Bueno, continuem. D'on ve el nom de Laura? El nom de Laura es va estendre arreu d'Europa gràcies a arran de l'obra de l'escriptor Petrarca, que encara es discuteix d'on ve aquest nom, si és d'un... si era per idealitzar la dona o és la Laura de Noves, que és la que va escriure sobre la que va escriure Petrarca. La seva educació urbana. Laura es veu a Barcelona com un lloc ideal. En canvi, la gent del poble veu com Barcelona és una ciutat representada pel pecat. Vale. La gent no comprèn la sensibilitat de Laura. Malgrat que ella ho intenta, no, aquest esforç no és en va.
Laura és una dona pobra, però ella intenta no aparentar-ho. Al revés, intenta aparentar ser una dona més aviat rica. La Laura no ha rebut una educació sentimental i ha conegut l'amor amb Tomàs, amb el qual es casa, però més endavant el troba amb l'amor idealitzat amb Pere Gifreda, nebot de, del mossèn Joan. La voluntat i de transformació de l'entorn. Sí, Barcelona és... Perdó. Barcelona és representada una ciutat superficial, objecte d'ofec de... Perdó. De pecat i plaer. No sé què passa avui, avui estic molt espès. Perdoneu, nois. Laura és mal vista per la ciutat del poble, ai, per la gent del poble, pel fet de venir de la ciutat de Barcelona. Que, com ja hem dit abans, Barcelona està vista com una ciutat de plaer i de mal vista. Per últim, la frustració del fracàs de Laura és que Laura és una persona autodidacta i és un personatge insatisfet que troba el seu lloc del poble del seu marit. I fins aquí la classe d'avui. Doncs bon dia, avui us venim a presentar doncs, altres personatges que surten a l'obra. Primer de tot trobem el Tomàs de Muntanyola, que és un pagès ric que té 30 anys i és un home que es veu amb caràcter generós, ja que és bondadós a l'hora de donar propina. Ell el que vol és conservar el seu honor i el seu prestigi al poble i per això es casa amb la Laura doncs, per expressar doncs, per conservar el seu cognom com que quedi bé a la ciutat. Per això, ell surt amb ella a donar passeig, o sigui, per passejar i fer doncs, activitats amb ella i donar visibilitat a la seva parella a la ciutat. Ell, principalment, vol un fill perquè sigui l'hereu del seu cognom, però la Laura té una filla i això fa doncs, que ell doncs, caigui en desgràcia, per així dir-ho, i se li cau tot, o sigui, el seu món cau tot. Després, ell, el que... Ell... ell peca de que es deixa manipular per la seva germana, ja que la Teresa parla malament de la Laura, ja que no accepta la relació que tenen. I al principi, el Tomàs és un home passiu i calmat, però té una evolució al llarg de la història. Després trobem a la Teresa de Muntanyola, que és la germana del Tomàs. Ella principalment sent que es deixa de banda quan comencen a sortir el Tomàs i la Laura. Ella és una dona de casa, doncs, que és ordenada, seriosa, prudent, però realment al seu interior doncs, és insegura i feble. Ella, com he dit abans, no accepta la relació que té el seu germà amb la Laura i encara menys quan se n'adona de que la Laura doncs, està tenint relació amb el Pere, ja que la Teresa està enamorada del Pere. La Teresa té una figura d'una dona doncs, estirada i recta, i és molt pàl·lida i, com he dit, doncs, té sentiments per al Pere. I la Teresa també és un reflex de la doble moral, l'enveja, la ràbia i la frustració que té cap a la Laura i el seu germà Tomàs. I finalment trobem el Pere Vifreda, doncs, que és un noi jove, seductor i amb un bon cos, que crida l'atenció, és advocat, és un home molt educat i de bones maneres, és delicat i a més ell el que desagrada són els seus instints sexuals, que és com s'assembla molt al Tomàs en aquest sentit. El Pere es divideix... Ui... Connecta. Ara. El Pere doncs, es divideix en dos, per si dir-ho, en dos parts en el seu personatge. Es divideix en el personatge ideal, que és el personatge doncs, que la Laura imagina, i el Pere real, que és el que es revela al final de la novel·la. I doncs fins aquí els altres personatges. Hola, sóc la tia Madrona. Me'n recordo de la meravellosa balada que vam tenir quan va venir la Laura a sopar a casa del meu germà, Joanet. Que malament ho va passar quan va saber del meu càncer i com jo no em volia curar.
vaig preferir la mort abans de veure'm exposada a la tafaneria dels metges. Hola, sóc l'Angèlica. De veritat, me'n recordo molt bé del primer dia en què vaig veure la Laura a casa del mossèn Joan Serra. Vaig confirmar els rumors. Ella era veritablement una de les dones més boniques que havia vist mai a la ciutat. Llàstima que vingués d'aquells orígens dels desfavorits. D'aquella manera, era impossible que la societat l'acceptés mai. Mai seria suficient. Soc el Tomàs de Muntanyola. I encara que l'obra no se'm descrivi massa, diu a les males llengües que em deixo influenciar per la meva germana, la Teresa de Muntanyola. Bueno, bon dia a tots. Avui anem a parlar de la part de Comarquinal, que primer de tot hem de saber que està ambientat a Vic, com ja us hem explicat en molts cops, en un espai bastant tancat, amb un caràcter dels habitants que és negatiu i retrògrad, i diferents simbolismes que podem trobar-hi en aquesta ciutat. Sobretot s'ha de tenir en compte la importància de la vestimenta, perquè veiem que els habitants d'aquesta ciutat, que és Comarquinal, vesteixen de negre, mentre que Laura destaca per vestir amb colors més vius. I, bueno, com ja us hem explicat, aquesta polèmica de la descripció d'aquesta ciutat va fer després que Miquel Llor escriguís el somriure dels sants. Anem a parlar de la boira, un element molt important en la ciutat de Comarquinal, que la boira té una relació amb Laura i Comarquinal de la manera que tanquen aquesta ciutat de l'exterior, amb un sentit de protegir la ciutat dels habitants estrangers. La boira es converteix en un personatge evolutiu. No? Aquesta boira el que fa és donar una realitat modificada i donant diferents vistes a la Laura, per exemple, que la veu com un element bastant opressor al llarg de l'obra, i al seu marit, que el veu com un element que a ell li agrada i que està acostumat ja. Com he dit, és un element opressor, sobretot per la Laura, que la té tancada. També, com s'ha esmentat, és un element que protegeix a Vic, a Comarquinal, de l'exterior, i està amb característiques de ser una boira espessa i fosca, que amaga, com ja he dit, els habitants que estan posats amb la característica de ser unes bones persones. Aquí parlem de l'evolució de la boira, que passem d'una boira que vol fer a gust a la Laura, al final es va interposant a la llibertat d'aquesta, fent al final un element opressor que el que vol és protegir la Laura de l'exterior i deixar-la tancada. I aquesta ha sigut la part de Comarquinal. Doncs hola, bona tarda, nois. Avui us explicaré l'oposició de Comarquinal i Barcelona, que per fer-ho tot més amè i més didàctic, he fet aquesta taula on es compararan les tres característiques entre Barcelona i Comarquinal. Abans de començar, cal esmentar que al llarg de tota l'obra es fa una comparació entre tots dos espais. Barcelona es veu com, per una banda, pels joves l'admiren, és un lloc al que volen arribar i la idealitzen molt, mentre que altres personatges, com l'oncle Joanet, presenta un odi cap a aquesta Barcelona i la rebutja completament. En el cas de la protagonista, que és Laura, en un principi això és contagiada pels pensaments negatius de Barcelona i la rebutja, no vol saber res d'ella i no vol saber res d'aquesta. Però quan acaba l'obra se n'adona de les males característiques de Comarquinal, de la petita regió, i decideix fer un canvi en el seu pensament i idealitza el record de Barcelona d'una manera que realment no era, sinó que passa completament al seu pensament. Com el principal tret característic tenim que Barcelona és una gran ciutat on és una metròpoli plena d'una vida molt activa, mentre que Comarquinal és una petita comarca on és molt més reduïda i tots els trets es veuen afectats. Com per exemple,
la immoralitat. O sigui, Barcelona no... Hi ha moltes accions al llarg de l'obra, com es pot veure, per exemple, quan no van a missa, els residents de Comarquinal presenten un gran rebuig cap a Barcelona perquè no estan d'acord. A Comarquinal tenen uns bons costums, una moralitat molt arraigada i molt arrelada, i la presenten al llarg de tota l'obra defensant els seus ideals, el seu cristianisme i el seu bon estil de vida. Després tenim, com Barcelona és la metròpoli on la gent no es coneix i hi ha grans masses, mentre que Comarquinal és, doncs això, una petita comarca on pot arribar a ser fins i tot claustrofòbica, on tot està molt concentrat i consolidat, i hi ha una oració al llibre que quan el vaig llegir em va agradar molt, que era, que diu, és una frase que diu la Laura, a mi mateixa, que diu que de sobte li acuta el pensament que aquella foscor, aquella boira, és com una muralla que l'amenaça, que l'ofegarà. Com bé ha explicat el meu company Pol, aquesta boira té un gran simbolisme que en aquesta frase es veu molt ben representada. I per últim tenim que a Barcelona no es fan cabre els escàndols, perquè això, al ser masses tan grans de gent, pues, no es pot parlar de cadascuna d'aquestes persones i no es fa tan concret, mentre que a Comarquinal es parlen els esdeveniments perquè pues això, són un petit poble. Cal esmenar també que Comarquinal està basada a Vic, també ho ha dit el meu company Pol, que això, aquesta és, al ser una petita comarca, és molt característica el providencialisme, on la ment és molt més tancada i es tenen uns ideals molt més retrògrades, podríem dir fins i tot. I tot i aquesta oposició, que sembla que tota l'estona els habitants de Comarquinal rebutgen Barcelona i la critiquen, és al final que l'alcalde de Comarquinal vol transformar Comarquinal en una petita Barcelona, i és una mica, sembla una antítesi, perquè pues, bueno, no té sentit que tota l'estona la rebutgin, però al final l'alcalde vulgui transformar Comarquinal en això, una Barcelona, i el poble se n'alegra d'això, si sembla bé. Llavors, ha quedat clar? Ho heu entès? Sí. Vale. Mare meva. Això de tindre el Covid no em senta molt bé, però bueno, amb Covid o no, no impedirà que seguim amb l'apartat del narrador omniscient de Laura en la ciutat dels Sants, de Miquel Llor. Comencem. Primer començarem introduint què és el narrador omniscient, que és aquell que coneix tots els detalls de la història i de com transcorre, fins i tot del que passarà. La novel·la es narra mitjançant un narrador extern omniscient en tercera persona que, gràcies a l'ús de la ironia, li permet anunciar la societat de Comarquinal, la hipocresia, la religiositat falsa del clergat, els judicis o comentaris negatius cap als personatges. El narrador va adoptant una posició més interna i crítica a mesura que avança la novel·la, mitjançant els diàlegs o les cartes que Laura envia a la seva cosina. Expressa opinions sobre les accions i les creences dels personatges. Es focalitza sobretot en el punt de vista de la protagonista, la Laura, ja que a través d'ella podem observar la realitat, sentir les seves emocions i experiències. No obstant això, en diverses ocasions, el narrador també critica les seves accions i ho fa utilitzant les següents modalitats de discurs: el discurs directe, que correspon a les converses i els enunciats literals dels personatges, i el discurs indirecte lliure, que James Joyce és considerat com l'exponent més important d'aquesta tècnica. Es defineix com a l'intent de representar les idees inconexes del pensament o la veu de l'inconscient, entre altres. Seguirem una mica amb la memòria involuntària, que Marcel Proust és el pare de la creació d'aquesta modalitat, definint aquest concepte com a l'evocació de records a partir d'elements sensorials. En el cas de Laura, el record de Barcelona proper de la vista i l'oïda, la pluja que es veu des de la finestra i el trilleig de les copes. I després està el monòleg interior. Fyodor Dostoyevsky va ser molt influent en les novel·les dels anys 20-30, utilitzant la tècnica del monòleg interior, en la seva descripció detallada d'estats mentals i anímics, on el personatge està instrumentat i alineat per la societat. Específicament, en Laura, les ciutats del Sant, apareix de forma moderada i d'una extensió breu.
A l'obra, aquest element suposa la presència d'un narrador omniscient, que presenta pensaments no articulats per la paraula i regularment condueix al lector. I per finalitzar, cal distingir entre el temps històric en què està basada la novel·la i el temps narratiu de la història, que a diferència del temps de la realitat, el temps té un principi i un final, que durant la trama pot incloure salts del temps, el passat i el futur. I bueno, classe, fins aquí està aquesta part del narrador omniscient. Us penjaré la diapositiva a la carpeta del Drive perquè pugueu mirar tota la informació. Si teniu algun dubte, m'escriu per Gmail perquè jo estic confinat. Adéu. Bon dia, nois. Avui us presentaré la relació del temps en Bàrbara amb el narrador. Vale, la relació entre el temps, entre el punt de vista del narrador i l'ús del temps verbal és evident en l'ús de verbs de dicció, com ara creu, no s'adona, comprèn, entre molts altres. Aquests, evidenciats pel narrador omniscient, revelen la seva capacitat de conèixer qualsevol fet o cosa. El pas de la veu externa a la interna i viceversa és molt ràpida gràcies als verbs del present indicatiu que dominen el discurs. Bon dia, classe! Avui us presentaré el psicologisme en l'obra de Miquel Llor. Avui us explicaré les principals influències que té l'obra de Miquel Llor amb el seu psicologisme. Aquí trobem el principal concepte portat per el filòsof Fyodor Dostoyevsky, en el que tracta la seva filosofia del monòleg interior, en el que tratarà d'introduir els pensaments, la forma d'actuar, l'actitud, de manera introspectiva, molt profunda i detallada dels personatges. Per exemple, Paul, defineix Malviel com ho faria la filosofia de Dr. Dostoyevsky. Doncs el Miguel és una persona alegre, extrovertida, què més? Amics dels amics, entre d'altres. Bueno, el que s'acaba de fer al Pol és un exemple del que succeeix en l'obra durant tot el temps, perquè aquesta tracta de Dr. Dostoyevsky l'explica Miquel Llor en tota la seva obra amb els seus personatges. Ara continuarem tractant els altres conceptes que també influeixen en l'obra de Miquel Llor, com referències a novel·les clàssiques del realisme agafant escenes d'altres obres, com per exemple les de La Regenta i de Madame Bovary, agafant, calcant d'alguna manera les seves escenes i aplicant-les a la seva obra. Després trobem el concepte de la dona burgesa adúltera, on descriu les dones en un entorn en el qual intenta desafiar conceptes morals i socials en un estat de matrimoni. Un altre concepte que influeix molt en l'obra de Miquel Llor és la temporalitat subjectiva. I em preguntareu, què és això? La temporalitat subjectiva és l'aplicació d'actituds o sentiments a personatges que afecten el temps. És a dir, per exemple, el Martí està molt trist, ¿vale? Llavors el Martí sentirà el pas del temps d'una manera molt lenta. En canvi, la Sandra està molt contenta. Llavors sentirà el temps que passa molt ràpid. Un altre concepte que trobem que és molt influent és la memòria involuntària. El concepte de la memòria involuntària és un record que sorgeix espontàniament a la ment d'un personatge, influint en la seva manera de pensar i amb totalitat de sensacions, fent-li passar un bon temps o un mal temps. Per exemple, la Xaixa té un record del seu nòvio i es sent acollida per ell. I com última influència que tractarem a la següent classe és la psicologia de Sigmund Freud, però això és cosa un altre dia. Fins aquí la meva classe. Bon dia, classe. Avui us explicaré el freudisme. Algú sap què és? Perfecte. El freudisme és el terme que s'utilitza per explicar les teories, les idees i les pràctiques del senyor Sigmund Freud. Sigmund Freud va ser un neuròleg i psiquiatre austríac. És considerat el pare de la psicoanàlisi i va crear teories revolucionàries sobre la ment humana, la personalitat i trastorns psicològics. Les seves idees influeixen tant a la novel·la moderna com al cinema. Les influències del freudisme a la novel·la són la neurosis, que és la condició mental sense causa evident, creada per símptomes emocionals i psicològics variats, i està vinculada amb conflictes interns i aquesta neurosi es veu en l'actitud de la Teresa i els atacs de nervis de la Laura. Després,
Els impulsos sentimentals dels personatges de l'obra es veuen dividits en tres tipus de sexualitats que va crear Freud. Primer és la sexualitat degradada, que seria la sexualitat més primitiva, i això es veu en l'escena on estan de festa. És una festa nocturna dels homes, on apareixen el Tomàs, el Pere, l'oncle Llivori i l'oncle Joanet. Després, la reprimida és la repressió de la sexualitat, de la sexualitat femenina, on es veu tant quan la Teresa fa una imatge simbòlica de sang al llavi quan mossega la copa d'en Pere, o també quan a les dones tancades i tapades de Comarquinal. La sublimada, perdó, que avui estic molt dispers, es veuen els impuls sexuals que es transformen en activitats socialment valorades, tal i com el mossèn Joan Serra. I fins aquí el freudisme. Bueno, aquesta serà l'última explicació en què tractarem sobre el context de l'autor i les característiques de l'obra, i acabarem amb els valors de l'obra de Miquel Llor. Bé, el primer que trobem és el materialisme, en el que trobem una dinàmica d'amos i esclaus i un culte al patrimoni, i trobem una instrumentalització de la pobresa, en l'extracció humil com una arma d'agressió. Seguidament tenim la prospecció psicològica, en què tracta una dissecció d'un món levític, en aquest cas el petit burgès rural, i trobem valors com el determinisme, classisme, sexisme, obscurantisme, paràlisi, enquistament, intolerància, entre d'altres. Trobem també l'empatia entre les víctimes, on l'heroïna s'alinea amb la marginalitat vilatana enfront de l'oficialisme segregador. Tenim la maternitat frustrada, que es veu com una impossibilitat d'integrar-se al sistema, atès que no contribueix a perpetuar la transmissió de la propietat privada. Tenim la introspecció psicològica amb termes com el tantalisme, el bovarisme, el platonisme i la sexualitat psicoanalítica. I trobem dualismes entre la pintura de diferents caràcters, com primer el Tomàs i la Laura i el Tomàs i el Pere Gifreda, que representa el Tomàs tot el que és el salvatgisme, i la Laura i el Pere Gifreda representen el refinament, la Laura i la Teresa, en la qual trobem una metonímia entre la ciutat de Barcelona i Comarquinal, i el mossèn Ferrovell i el canonge Grau, que representen l'establiment i l'expansió com de la ciutat. I fins aquí la meva explicació, espero que... Bé, bon dia, com ja sabeu, ahir vam explicar les característiques de l'obra i avui començarem amb el resum. I us explicaré la primera part. I una mica la mecànica d'aquest resum, perquè, com ja sabeu, perquè tots us heu llegit l'obra, quants capítols té? No té capítols. Molt bé. Però, com la Paula sempre piensa en els niños, he decidit, doncs, fer o crear els nostres propis capítols per tal que sigui una mica més amena la explicació i que estigui com molt més estructurat. Aleshores, us he de dir que els noms, evidentment, són inventats. L'obra no té capítols, vale? Però, bueno. Vale. Introducció. La Laura es troba en un tren en direcció Comarquinal, sortint de Barcelona. Anyola la seva ciutat i s'imagina el paisatge on està a punt d'arribar. Fa 3 mesos que s'ha casat amb en Tomàs de Muntanyola i mira en ell i el besa. Idealitza en Tomàs quan dorm, amb qui s'ha fet un viatge per tota Europa. En Tomàs és l'heroi de Muntanyola. És ric i li compra a la Laura les coses més cares dels escaparats. En aquest punt se'ns presenta la família Muntanyola, conservadora i catòlica. La Laura és presentada com una barcelonina òrfana i frívola, però està il·lusionada per arribar com a Quimbol. I en aquest punt s'introdueix la boira per primer cop, que serà el primer dels molts cops que sortirà durant l'obra, com ja hem vist a les característiques. La vida de la Laura canviarà completament. A Barcelona ella és de classe baixa i ara serà rica i creu que serà feliç. Ella li diu que l'estima i ell li contesta que no cal fer cine. Tot i això, la Laura el segueix idealitzant. I arriben al poble, i ell ho va descrivint tot, i l'avisa que potser no és gaire ben rebuda per la família. Es troba amb els Muntanyola en arribar, i la família se sorprèn amb la roba que porta la Laura. La Teresa, germana d'en Tomàs, sospira.
A més, al poble ja se senten comentaris sobre el nou matrimoni i comentaris misògins i sexistes cap a la Laura. Un cop presentada la família, entrarà a veure la casa. La Teresa ensenya la casa a la Laura i aquesta idealitza també la casa a banda del seu marit. Parlen i la Laura desitja que siguin amigues i a l'altra no li fa gaire gràcia. La Laura s'instal·la i escriu una carta a la seva cosina Maria. Li explica que està molt il·lusionada, però que no li agrada gaire ni la boira ni la rebuda de la Teresa. La Teresa surt al carrer i mentre passeja, veient-se representada en la ciutat, un grup de noies parla d'ella, planyent la Laura per l'artia que tindrà per cunyada. Llor descriu la gent, el poble i les activitats que fan de manera costumista. La Teresa confessa a la família, sobretot a l'oncle, que la preocupa que la Laura la trepitgi, és a dir, que passi per sobre d'ella. En aquest punt veiem el primer conflicte que tindrà la Teresa amb la nova integrant de la família. La Teresa havia intentat persuadir sense èxit el Tomàs perquè la deixés i comenta amb la família i està totalment en contra i critica la Laura. La família té opinions diverses sobre el matrimoni. L'oncle té molt poder sobre la família i la seva opinió és molt important. Aquest intenta convèncer la Teresa que no té res al tema, que la Laura no està a la seva alçada tot i que ella plora i es fa la víctima. Les noies que parlaven d'ella fa una estona, les torroelles, l'han seguit i es planten a casa de l'oncle per tafanejar. I la Teresa marxa. Es queden parlant uns minuts sobre els nuvis i aquí el Llor ens presenta un dels personatges més importants d'aquesta història, la boira. I cito, la boira, amb les seves taronges humides, preserva la ciutat d'influències estranyes, perquè vegeti entre els seus sants morts i vius, perquè dormit i recollirà en ella mateixa i no se li escapin els bons ni els mals pensaments. Aquí veiem introduir totes les explicacions que hem anat escoltant dels companys sobre la boira i com d'important és, tal com va dir el Pol, perquè protegeix Vic de l'exterior o Comarquinal de l'exterior. De la presentació de la boira passa a presentar-nos al poble, Comarquinal, d'una manera subtil i costumista. I de Comarquinal passem un altre cop a la Laura. La Laura es desperta i veu que fa sol. Li recorda Barcelona. Analitza el seu entorn i pensa en la sort que té, recordant la seva infantesa. Es deixa entreveure que la Laura no sempre ha estat pobra i referenciem autors com Dante, que ens hauria de sonar per la dona Angelicata, o Goethe, i explica que fa temps coneixia prou bé el Mursa. Quan la mare va morir, van a viure amb la seva tia Amèlia, que la va educar. La Laura, amb 24 anys, seguia soltera perquè es negava a conviure pobrament amb un home que no li aportés res. Per tant, coneixem a la Laura com una dona decidida, sense deixar de banda les seves referències explícites als autors de la dona Angelicata, personatge que ella encarna. I ara coneixem aquí el començament de la història d'amor entre la Laura i el Tomàs. S'explica de manera breu com es van trobar en una festa. Ella tocava el piano i ella treia a ballar. El piano, més endavant, ja veureu que tornarà a sortir. La idealització troba en aquest fragment el seu punt més àlgid. Ens fiquem en el pensament del Tomàs per saber com de vella la va trobar des del primer dia. La Laura és la màxima expressió de la dona Angelicata, tant que fins i tot en Tomàs, un home ric i hereu d'una casa, se sent brut i inferior al seu costat. Tornem al present. La Laura mira en Tomàs i decideix que li farà una sorpresa. Se la segueix descrivint com qui descriu un àngel. Ella es renta i decideix tocar el piano per respectar el seu marit. Quan ho fa, ell la vol besar i ella li diu que no, que la deixa acabar. Tot i això, el Tomàs fa el que vol i se l'emporta al llit. A baix, la Teresa ho comenta amb la Dida, que és com la Dida, i se senten xulots. A dalt, la Laura se sent humiliada, presa en contra de la seva voluntat. En Tomàs baixa i ella es queda dalt fent-se un bany per tornar a sentir-se neta. Ja a mitja tarda surten a fer una volta. Van a un lloc quiet de la muntanya i parlen. La Laura vol parlar i ell li diu que ja no els cal, que ara es poden retenir d'altres maneres. Ella comença a tenir por, una por barrejada amb l'amor que sent pel seu marit. Li confessa que se sent desplaçada per ser pobra i que li preocupa que pugui tirar gent. Tornen cap a casa mentre ell li assegura que ningú li podrà retreure res per la seva situació i en aquest moment ella se sent estimada. Tornant cap a casa, passegen per Comarquinal. La gent els mira i en Tomàs li explica històries. I explica com el seu pare va ser afusellat per carins, històries de l'hotel i del doctor Grau, parlen sobre l'arquitectura del poble i es troben amb el mossèn Joan Serra.
Ell felicita el Tomàs i explica tot el viatge de nuvis que havien tingut per Europa i comencen a parlar sobre aventures per viure junts. Amb el Josep Serra. I la Laura el convida a explorar el poble amb ells i que els expliqui tot el que sap sobre aquest. I marxen contents. En Tomàs li canvia l'expressió. No li fa gens de gràcia que s'hagi portat tan bé. Li explica que el poble mossèn no té gaire bona fama, perquè es gasta les voluntats de la gent en coses per a ell i pels altres dioses. La Laura creu que està gelós i li pregunta que què hagués passat si fos un home jove. Ell accepta que és un home gelós i acorden visitar el poble tots sols, sense el mossèn. Per tant, com hem vist en els últims capítols, en Tomàs comença a exercir un poder sobre la Laura, tant físic com psicològic, i ella, que sempre havia sigut una dona lliure i decidida, i ho seguirà sent, comença a sentir-se doncs, més reprimida, tot i que segueix idealitzant el seu marit. La família sencera fa un àpat per primer cop, tots junts, a casa de l'oncle, Llibor i Terra Negra. Se'ns presenta el passat de l'oncle com aquest es queda viu i quan arriba la Laura li ensenyen la casa. Un fet a recalcar és que la família se sent decebuda per la seva vestimenta i no pas pel fet d'anar molt atrevida, sinó tot el contrari. Ells esperen escàndol, poder-ne parlar. Després d'ensenyar-li la casa seuen a dinar i li presenten a la Beatriu, una neboda pobra que van recollir per Càritas. La Laura es compadeix d'ella, segurament perquè s'hi veu reflectida. El dinar continua amb més sorpreses per la família. La Laura va a missa i els explica que la gent a Barcelona també hi va. Ells no s'ho creuen i en Tomàs surt a favor de la seva dona. Fins i tot ella deixa anar comentaris per defensar-se, cosa que també sorprèn a la família. La situació es torna molt incòmoda. La primera interacció de la Laura amb la família sencera no li deixa bones sensacions i ja ens deixa veure que no és com ells i que no encaixarà. Ella mateixa se n'adona i ho diu. La meva manera de viure no serà mai com la de vostès. Aquesta part és molt important, perquè la Laura, que es veu reflectida a la Beatriu i està deslligada completament de la família que ara mateix l'envolta, se n'adona que no hi pertany, ni a la societat ni en aquest entorn. La frase és clara. Sense un cèntim fa referència al l'eco de la barcelonina. Tanmateix, la pobresa és un pecat imperdonable i la Laura pensa que com al final no li perdonarà aquest pecat. En Tomàs i la Laura van a dinar a casa de l'oncle Toni. És un personatge molt conservador i odia Barcelona. La Laura se sent desubicada un cop més. Torna a escriure a la Maria i tot i que vol fer veure que és feliç, acaba plorant perquè se n'adona que no és feliç. Tota aquesta riquesa no li correspon i tampoc el fet d'odiar Barcelona com la gent que ara l'envolta ho fa, perquè no pot evitar formar part de la ciutat. A banda de no creixer amb la família, comença a sentir que les coses amb en Tomàs tampoc va ir tan gaire bé. No sap com fer-ho perquè li faci cas, perquè ell sempre està cansat o té excuses. I pensa que és una bona idea demanar-li consell a la Teresa. Pel títol us podeu imaginar de qui parlarà aquest fragment. Se'ns presenta el conflicte intern que té la Teresa, la dona que és i la dona que s'havia imposat-se. Ella és una mestressa i aquest havia sigut el seu paper durant 40 anys. I ara s'ha trobat amb una noia més jove que ella, que no només és tot el que ella té frustrat, sinó també li ha robat l'única atenció o referent masculí a qui volia contentar, que és en Tomàs. I un parèntesi, aquest debat ja va sortir, si ho recordeu, a la presentació que es va fer, en aquest cas la Sasha, per això es diu així, el tip fragment, ja va sortir aquest debat. El conflicte de la Teresa exterioritzat a la Laura no deixa de ser un conflicte intern i amb el sistema, perquè la seva única aspiració en la vida ha estat ser una mestressa. I per altra banda, com hem vist anteriorment, la Laura és una dona angelicada, però també té un conflicte intern i amb la societat, i a qui se li imposa ser d'una manera per aquest fet. Per tant, com ja vam veure i tornem a veure, Llor analitza la psicologia dels personatges femenins i ens fa replantejar si el conflicte és entre elles o d'elles cap al món que ens envolta. Tanco per ell. Va passant el temps i tant la Laura com en Tomàs s'hi troben altres. Ella ha trobat la manera de tenir més llibertat. Va i ve de Barcelona, es pot acomodar com a mestressa a Muntanyola i l'efecte que provoca és estrany perquè, tot i que ella està en boca de tothom, les senyores es moren de ganes d'anar a casa de Muntanyola a prendre el temps. En Tomàs també s'hi sent prou a gust, tot i que cada cop priva més de llibertat a la Laura i això a ella la fa patir, com a dona lliure que ja sabem què és. Per altra banda, la Teresa se segueix sentint amenaçada. Quan ve algú a prendre el té, els reba les dues, però la Laura sempre destaca. Cosa que acabarà provocant una situació, doncs, de conversa o enfrontament.
Serà entre les nostres protagonistes? La Laura i la Teresa es queden soles després d'una festa molt exitosa a casa dels Muntanyola. La Laura s'emociona i confessa que vol que siguin amigues. I la Teresa es trenca i confessa les seves plors, les seves pors i les seves enveges. De sobte arriba en Tomàs i parlen tots tres. En Tomàs no tracta gaire bé la seva germana i li recorda que viu a casa seva sense fer ni pagar res. I la Laura se n'adona d'aquest maltracte, cosa que després retraurà al seu marit. Aleshores, és la Laura qui es revolta contra el Tomàs pel fet de tractar així a la Teresa. I contra tot pronòstic, l'enfrontament un cop més indirecte és d'elles dues contra el sistema, aquest darrer representat a la figura del Tomàs. La Laura ho diu ben clar. Les dones són persones amb una ànima i una voluntat, com els homes. Et caldrà aprendre-ho bé. Aleshores, en aquest punt, ella humanitza el Tomàs. Podríem dir que és el moment on comença a desidealitzar el seu marit. I torna a aparèixer la boira tal com apareix en els moments més conflictius del llibre. Ella diu no, no hi ha amor. La Laura comprèn que no estima mai aquell home. I en aquest moment on ella s'adona que no l'estima, podem trobar la catarsi d'aquesta primera part. Mentre ella s'adona que podria deixar-lo i no patiria, a la vegada se'ns anuncia que dins seu hi ha un fill que està per venir. Com ja hem vist durant la novel·la, a Llor li agrada molt descriure els espais i les relacions dels personatges de manera costumista. Just després d'assabentar-nos que la Laura tindrà un fill, a casa de les veïnes Torroella es parla sobre aquest tema. Es pregunten que quan tindran un nen, però un altre fet de la família Muntanyola aclaparà les atencions. En Jaume, l'hereu, es vol casar, però l'oncle no aprova el matrimoni. És per això que quan es casa, l'oncle el desgareta. Trobem aquí el poder de l'home en la societat encarnat en l'oncle Llibre i Terra Negra, fet que hem anat esmentant també durant les presentacions. A mesura que avança l'embaràs de la Laura, el Tomàs es desentén i en comptes d'estar al seu costat es passa els dies fora de casa. Ella ja ni tan sols el recorda i torna a sentir-se una forastera. La Laura, tal com diu explícitament l'autor, està passant per un procés de metamorfosi. No només desidealitza en Tomàs, sinó que ella mateixa també ho està sent a causa del seu embaràs, cosa que reflecteix la visió que es tenia la societat de l'època sobre el paper de la dona. La Laura és idealitzada, però fins que es queda embarassada. Quan compleix la seva funció com a dona i el seu cos comença a canviar, el seu valor com a dona angelicata ja no existeix. Es veu molt reflectida la Beatriu, i per això es posa contenta quan aquesta ho veu, no? La Beatriu, recordem que és la neboda pobra que havien com recollit de caritat la família, no vol admetre que va a veure la Laura perquè no entén com la mestressa Muntanyola voldria estar amb ella. Tot i això, li acaba confessant que sí que va a veure-la i la Laura plora de l'amiga. Des que ha arribat, ha procurat fer-se amiga de la Beatriu perquè troba en ella el reflex de la noia que era abans d'arribar a Comarquinal. Passen els mesos i mentre la Laura es transforma cada cop més, el poble només es parla de l'exhereu dels Muntanyola. La Laura té la criatura i, per sorpresa de tothom, és una nena. En Tomàs s'enfada perquè espera un hereu i deu a la Laura l'obligació de tenir-lo. Recordeu com la Laura ha desidealitzat en Tomàs? Doncs en aquesta part el desidealitza totalment i ell també cap a ella. Ella ja ha complert la seva funció i ni tan sols ho ha fet com a ell li agradaria. Ja no és vella com abans ni desperta tant entusiasme en els homes i, per tant, ja no li agrada. Els dies van passant. I arriba un fet que ho canviarà tot. La nena mor d'una meningitis. La Laura se sent sola. Ha perdut el més important per a ella. I en Tomàs li diu que no passa res, que ja tindrem un noiàs fort i valor. La Beatriu li fa companyia i de vegades la Teresa també. Aleshores, un d'aquests dies, mentre es va recuperant en la seva soledat, el mossèn Joan Serra li presenta el seu nebot. Qui serà aquest nebot i què significarà per a la Laura, que acaba de trobar en la seva mirada un sentiment de companyia? Doncs ho veurem a la segona part de l'obra. Bon dia, classe. Avui continuarem amb l'argument de l'obra. I primer parlaré sobre aquests aspectes que és on més notem com canvia la Laura i com canvia l'obra a la segona part. Primer, la Laura deixa de tocar el piano. Després, la boira. La boira, per la Laura, a la primera part veiem que era com una tortura. Ara serà la seva amiga i trobarà en ella un confort. I després trobem que deixa una mica de ser una dona angelicata.
arrel també de l'embaràs i de la depressió que pateix. Després el casino. A la primera part, en Tomàs deixa d'anar tant al casino per estar més amb la Laura, però a la segona part es distancien i en Tomàs tornarà al casino quasi cada dia. I després els personatges. Veurem a una Laura molt depressiva i solitària, a un Tomàs que torna al casino, veu i que per la Laura és un monstre, després en Pere, que serà l'amor de la Laura idealitzat, i la Beatriu també passarà a ser amiga de la Laura perquè trobaran, en elles dos compartiran la solitud, però després cap al final de l'obra la Laura es quedarà totalment sola. El primer capítol, el retorn d'en Pere. Al principi de la segona part ens situa a casa dels Muntanyola. Allà en Pere Gilfreda s'està acomiadant de la família i surt de la casa. Fa 3 mesos que ara ha tornat a Comarquinal i des que va vindre s'ha despertat en ell un sobtós però embriagant, quasi obsessiu, amor per la Laura. Se sent molt atraigut per ella i la transforma en objecte delitós del seu amor, però amaga els seus sentiments enfront d'ella. També amaga el seu odi cap a en Tomàs, amb qui comparteix paraules, cigars i passejades, però que en realitat odia. I per l'altra banda ens trobem amb una Laura resignada i trista per la mort de la seva filla. La Teresa i el Pere es troben al Saló Parlant. Es mostra a una Teresa diferent com a la que presenten en la primera part. Amb en Pere està relaxada i fins i tot sembla despertar els seus instints més primaris recordant-li quan ella era jove. Recorre en els records de la seva ment el procés de maduresa d'en Pere, el seu pas d'adolescent en home. I s'adona que amb l'arribada de la Laura a la casa, aquells desitjos reclosos surten a la superfície i comparteixen amb Pere totes les seves experiències de l'amor venturer. En Pere marxa de la casa i just la Laura torna de visita de la senyora Torruella. I al veure la decepció en la cara de la barcelonina al saber que en Pere ha marxat, en aquell moment s'adona que ha estimat en Pere anys i anys en silenci i resignada. La Teresa pren consciència que se l'ha mantinguda ignorant en els propis sentiments i en l'expressió de l'amor, i incapaç de superar-lo, transformarà el sentiment de gelosia en venjança entorn la Laura, perquè la veu com la seva rival. I si en Pere no pot ser per ella, tampoc ho serà per la Laura, i així es converteix en l'àngel protector d'aquell xicot. Estan la Laura i la Beatriu parlant al saló de la casa dels Muntanyola. Parlen sobre un futur matrimoni de la Beatriu, un amic llunyà de Tarragona de la Laura. La Beatriu marxa i la Laura es queda sola. Ja no va al museu, no surt de casa i es resigna a intentar canviar el caràcter d'en Tomàs. Tothom la veu dispersa, la Laura no té cap motivació i en una conversa en Tomàs li diu que marxarà 5 dies a Barcelona. Arriben les 6 i com cada dia apareix en Pere per una de les seves tertúlies i la vida comença per a la Laura. Tots dos riuen sense més ni més feliços. Sense adonar-se'n, en Pere va reconfortant-la en els dies difícils que seguiria l'amor de la seva filla. Però per intensa que fos la depressió de la Laura, el seu cos no abandonava mai l'arma de la coqueteria. La indiferència de la Laura envers en Tomàs va anar agreujant-se. Com més ella exagerava la importància espiritual d'en Pere, més distant i desenfocat veia el marit. Però ell volia un hereu. La Laura intentava fugir d'aquella atracció cap a en Tomàs, s'amagava dels seus sentiments i fins i tot d'ella mateixa. La Laura torna a casa per fer una volta abans que arribi en Pere, com cada tarda. Però avui a la porta es troba amb l'oncle Joanet, a qui invita a passar. Arriba també en Tomàs i el senyor Llibori. Però en Pere no arriba i les dones se senten inquietes. Finalment arriba en Pere, se'n va en Llibori, però la Teresa, la Laura i en Pere es queden sols. Al final en Pere marxa, però abans que la Teresa l'acompanya, com sempre, a la porta i intenta parlar amb ell en aquests pocs minuts que té per ella, vol acariciar-lo, tocar-lo. Però al notar l'interès d'en Pere per la Laura, la Teresa se sent repugnància i se separa d'ell. Podem veure aquí com és una lluita per Pere, on la Teresa sempre ha estat enamorada d'ell, però veu que la Laura s'interposa entre l'amor d'ells, que al final és impossible.
la Laura i la Teresa, l'Angelina, la Beatriu, la senyora Torruella i la seva filla passegen camí a l'ermita de Sant Roc a la tarda de diumenge de Rams. De sobte, l'ermita apareix en Pere acompanyat d'un amic. El mossèn Joan no està massa content, però comença el coral. El mossèn Joan, bueno, el Pere és el nebot del mossèn Joan, o sigui que és el seu tiet. Fora, la Laura i en Pere parlen tots dos sols, tothom ho veu, i comença la venjança de la Teresa, que escampa rumors i xiuxiuella amb la senyora Torruella. En tornar cap a casa, el Pere tenia la intenció de continuar amb els Muntanyola, però el seu oncle, el mossèn Joan, el reté. L'avisa que deixa la Laura en pau, que el seu amor no portarà res bo per ningú, i li prega que no vagi a casa dels Muntanyola mai més. En mossèn Joan es troba a casa dels Muntanyola, informant a les dones que en Pere no tornarà cap més tarda perquè està malalt i a més té molta feina. Però les dones no es creuen les excuses. Marxa en mossèn i la Laura i la Teresa dialoguen. La cunyada deixa entreveure a la barcelonina els rumors que ella mateixa ha escampat sobre la seva relació amb en Pere. A la nit, quan la Laura estava al llit, dins dels seus pensaments s'adona que sent amor autèntic per Pere. Tot i això, es diu que no el tornarà a veure i que intentarà reconquistar el marit. Just quan decideix això, es gira, veu a l'home o a la bèstia que té al costat i el sacseja. Cridant, li recrimina el seu abandó i amenaça amb llançar-se per la finestra. En Tomàs l'agafa, violentament, i al cridar a Laura desperta tot el cervell i a la Teresa, qui la calma. Els dies següents estan marcats per la pau, però una pau desesperançadora. Ens trobem amb que la tia Madrona, germana de l'oncle Joanet, ha mort i tota la família es reuneix per pregar el cos. Entren altres visites i entre elles es troba en Pere, qui sembla més prim i demacrat. La Laura i en Pere es segueixen amb la mirada i les veus comencen a parlar. Mentre la Laura i la Teresa estan sentades juntes, en Pere aprofita per acostar-s'hi. La Teresa nota com ella s'obre entre la parella i se separa discretament i es queden ells sols en silenci fins que el Pere veu el mossèn Joan i s'escampa. Més tard troben la Laura, en Tomàs, la Teresa i altres companyies amigues al menjador. Allà parlen. La Laura sent la necessitat d'escapar, de fugir d'aquell ambient i respirar. Llavors surt sense dir res a ningú. Però la Teresa la segueix just a temps per veure com en Pere segueix també a la Laura i confirma les seves sospites de que la parella es veu amagades. Cosa que, en realitat, era falsa, no s'estaven veient amagades, però la Teresa pensa això. La Laura s'adona que el Pere la segueix i exclama en terror. S'assenta i en Pere s'ajup i li agafa les mans, vençut. Li declara el seu amor, li diu que en Tomàs no la mereix, però ella no pot fer una altra cosa que observar-lo. Segueixen caminant per un camí i en Pere acaricia la Laura, li besa la galta i la Laura se separa amb violència i comença a córrer cap a casa. Allà, la Teresa li obre la porta. No han d'amagar-se res entre les dues dones i parlen amb franquesa. La Teresa li retreu el seu comportament modern. La Laura intenta explicar-li, justificar-se, però la Teresa no vol entendre i l'amenaça que si torna a veure en Pere, tot com a Arquinal sabrà què ha passat. Llavors, la Laura cau desfallida a terra, desmaiada. Aquí, la Teresa i la Laura, la Teresa confirma que la Laura està enamorada d'en Pere i llavors és quan comença a tramar un pla per castigar-la. Finalment, en Pere marxa a estudiar a l'estranger, degut als rumors i a l'escàndol. I els casats Muntanyola marxen a les Aulines, a recomanació de la Teresa perquè la Laura es recuperi del seu malestar. Les Aulines és com un refugi a la muntanya per recuperar-se, una casa abandonada, bueno, no està abandonada, però està sola, al mig del camp. Allà al camp s'ha submergit en la inquietud enorme de la soledat. Va adonar-se que havia de sotmetre la seva independència a les arbitrarietats de la Teresa. I així és com es converteix en la seva escarcellera. En Tomàs anava un o dos dies, complia amb el que creia que era el seu paper de marit i de germà i tornava a marxar cap a les festes de Comarquinal o de Barcelona, esperant el mes següent un hereu. La Laura es mostrava indiferent, distreta, davant dels intents de tortura de la Teresa, i això l'enfadava ella encara més.
També es va escampar per totes les aulines que la Laura era malamena. També rumor escampat per la Teresa. A darreries de l'estiu, el senyor Llibori, Terra Negra, oncle dels Muntanyola, va casar la seva filla Angelina amb el comptable que havia substituït l'hereu repudiat. Perquè si us en recordeu, el cosí d'en Tomàs, bueno, un dels fills del Llibori, es casa amb una pobra, llavors ell el despudia. La Laura no va assistir i tampoc en Tomàs, que era a Mallorca amb uns amics, però sí que va anar la Teresa al casament com a representant de la família. Quan la Teresa en marxa, va veure com la Laura caminava cap al seu lloc preferit del jardí, allà a les Aulines, on es passava les tardes pensant en Pere. I aquest sofriment la feia encara més feliç. La Laura es mostrava impacient per al retorn de la boira, ja li era familiar, li agradava. I com diu aquí, i aquesta és una cita del llibre, la Laura veia la boira de lluny, li allargà els braços com una amiga, com a un augiri de llibertat. També perquè significava que tornaria a Comarquinal, però la cunyada li va informar que estarien 2 mesos encara més allà a les Aulines. Les tasques de la Teresa van transformar a la Laura, blanca i jove, en una dona mústica, lenta, de cabell aspre i mans endurides. Un dia plujós d'octubre, farta la Teresa, va anunciar el seu retorn a Comarquinal. Al final no van durar 2 mesos, sinó només un. El Llibori és a casa dels Muntanyola per veure com ha canviat la Laura, intrigat. Avisat anteriorment per la Teresa, però quan la veuen se sorprenen, perquè en Llibori veu a la barcelonina més revellida que es figurava, i la Teresa no veu a la cunyada mústica de les Aulines. A Comarquinal ningú s'apropava més del necessari a ella, a la Laura. Un matí la Laura troba la cosina Beatriu mig amagada en la penombra de l'església, la que era abans la seva amiga. La Beatriu es mostra egoista i després d'intercanviar unes paraules sobre el pròxim matrimoni de la cosina, se separa. La Laura estava sola, no tenia ningú, i així es reclogué a la sala, darrere dels vidres. Les males veus deien que la tenien tancada per la gelosia d'en Tomàs i l'enveja de la cunyada. I una tarda, al casino, per una baralla d'en Tomàs, se li va insinuar a ell totes aquestes murmuracions. Aquella mateixa tarda, mentre sortia la Laura, es va parar davant d'una veu que l'anomenava. Era en Jaume, l'exhereu dels Terranegres, el fill del Llibori, qui li presentà la dona i la criatura. Van envair a la Laura unes ganes de plorar, però va prometre a la família que aniria a visitar-los i li portaria un regal a la nena. Just quan marxen, apareix en Tomàs, enfadat que retornava del casino. Es baralla perquè la Laura hagi parlat amb l'altra parella desheretada i al final obliga a les dues dones a acompanyar-li a la festa del casino d'aquella mateixa nit per matar qualsevol murmuri. A més, els hi diu que anirà a buscar en Pere perquè vingui també. Ens mostren a un Pere despreocupat que ja ha vingut dels seus estudis i que ha passat pàgina i és conscient de l'error que va cometre. Però el mossèn Joan, el seu tiet, no està satisfet amb el seu comportament passiu. En Pere també va al concert del casino d'aquella mateixa nit, així que s'arregla i marxa. Allà veu entrar els Muntanyola. La Laura sembla molt canviada i relucent, perquè en Tomàs ha volgut que la Laura es posés el vestit més escotat i les joies més vistoses per matar tots aquells murmuris. Veu a la Laura molt canviada i relucent, però també trista i sota aquella, però també trista sobre aquella façana. En Tomàs s'acosta acompanyat d'en Pere i allà comencen a parlar com si res hagués passat. El senyal de començar el concert, en Pere intenta anar-se'n, però el Muntanyola, en Tomàs, el reté. En Tomàs seu, entre la muller i la germana. En Pere ocupa el lloc al costat de la Laura. En Pere sent reviure l'amor que semblava adormit i a la fi del concert, quan coincideixen al passadís amb altra gent, en Pere s'encara a la Laura. Ella en retira les mans per evitar el contacte, però ell li diu vehement: "No tinguis por, Laura, l'estimo massa per a comprometre-la. Ara no, però tard o d'hora la veuré." La Teresa s'adona de la part. En Pere ajuda a posar l'abric a la Laura. La cunyada també porta l'abric, però se l'ha de posar sola.
Llor recalca també que se l'ha de posar sola perquè la Teresa encara està al costat del Pere, sent que no la veu, sinó que només té ulls per la Laura. Capítol 27. Els esdeveniments es veuen interromputs per la sobtada mort per tuberculosi de l'Angelina Terranegra, la filla del Llibori, que s'havia casat amb un noi que el Llibori havia com adoptat per ser el seu pròxim hereu, però la seva filla mort. I el marit, cada vegada més malalt, hereu ara dels Terranegres, va ser enviat a casa perquè la família d'ell tingués el consol de veure'l morir a casa. Així, el fill de 17 anys del senyor Llibori, el més petit, passava a ser el nou hereu. Encara més sorpreses van arribar quan, des de Tarragona, va venir l'home que seria el futur marit de la Beatriu. Van acordar que la Beatriu aniria a viure amb una parenta a Manresa fins a dalt, data en què se celebraria el casament. Així, la Laura quedava completament aïllada de tota tensió i sola, envoltada d'egoisme i incomprensió. Decideix fer una volta i acaba davant la porta de Sant Felip Neri. Entra i s'asseu a un racó, que és com una església. De sobte sent la veu d'en Pere, com la crida, i se li asseu al costat i li prega pel seu amor. La Laura li demana que marxi, però ell insisteix i li diu que l'esperarà cada vespre al despatx perquè sap que vindrà, i si no, ell mateix se l'emportarà. Després se'n va vacil·lant, sense adonar-se que arran de la columna hi ha l'Aventura, vestida de dol. L'Aventura és una dona que sempre està ficada com en tots els murmuris, que sempre vol saber-ho tot. I que és sobretot molt amiga de la família dels Muntanyoles i de la Teresa. L'Aventura va corrents a avisar la Teresa, que es troba a casa del senyor Llibori amb en Tomàs. La Teresa, assabentada del que ha passat, li diu a en Tomàs que avui no sopi a casa perquè intentarà treure-li la veritat a la Laura. En Tomàs es troba de camí amb un antic amic de festes, el Llibori Dom. No és el mateix que el tiet, és un altre que es diu Llibori també, però Dom. Surten i es troben amb dos amics, solters i hereus. Van a fer una volta per la fresca. Surten just a l'hora que la Teresa se'n va a dormir sense haver pogut parlar amb la Laura, perquè en tornada a veure l'oncle Llibori ja va trobar-la al llit, tremolant de fred i enfebrada. Els quatre homes es dirigeixen cap al cafè Pica Pica, on hi ha noies forasteres molt amables. Era un cafè on anaven només els homes i portaven les dones a Barcelona per tenir sexe i beure molt. I de camí convencen a l'oncle Joanet perquè vagi amb ells. Beuen molt, demanen dones a crits i finalment surten i decideixen anar a casa de la Ramoneta, on no està el marit. La Ramoneta és com una pagesa on anaven per tenir sexe només. Ella els reps, els hi dona beguda i quan el vell Joanet li toca deslliurar-se amb la Ramoneta, tramen una broma. De sobte, en Tomàs i el Llibori de l'Hom obren la porta d'una revolada i entren a l'alcova amb aire de terror fingit, cridant que el marit de la Ramoneta ve cap a casa. El pobre vell Joanet, en un intent de fugida, rellisca i cau inconscient a terra. Els quatre amics contemplen consternats aquell cos. La dona plora en un racó, maleeix la broma dels homes que la pot comprometre. Els exigeix que surtin de la casa, que s'emportin al vell. Se'n tornen a marxa lenta i pacten dir que tornant d'una passejada amb cotxe han trobat l'oncle Joanet malalt en un banc de la plaça de la carretera. Al cap d'una hora ja tenen el vell oncle abrigat entre els plecs del domàs del seu gran llit barroc. El metge conjectura versions més o menys fantasioses. I quan les campanes de l'hospital i de Santa Marta assenyalen missa, en Tomàs se'n torna a casa, feixuc, corbat, la gola resseca i amb els ulls roents. Aquí és, en aquest episodi és on podem veure on més el Tomàs exalta aquella bèstia que té a dins d'instints només primaris. La conversa final. Aquella mateixa nit, la Teresa no pot dormir. Està plena d'ira per la Laura, per en Pere, pel seu Pere. Encén la llum sense més ni més, sent que s'ofega. Ha de contar-ho tot a en Tomàs, abans que la Laura cometi el pecat de despullar-se davant d'ell. No li dirà tot a en Tomàs, però abans ha de parlar amb una conversa definitiva amb la Laura. O que abandoni per sempre en Pere i es resigni a la vida de les dones honestes de la família, o que se'n vagi de casa per sempre amb ell.
La boira simbolitza aïllada cada casa, cada arbre i cada individu. El dia següent, la Laura es desperta tard i després de dinar, la Teresa va a l'habitació de la barcelonina per parlar amb ella. De manera violenta, li demana que li digui la veritat. Li explica, però no li promet de no tornar-lo a veure, perquè ja no té ningú més. La Laura se sent sola i només té en Pere. Davant d'aquestes paraules, la Teresa es torna agressiva. Si ella no pot tenir-lo, la Laura tampoc el tindrà. I diu, no deixaré que me'l prenguis, li diu. La Laura es queda sorpresa i aquí comença la conversa definitiva entre les dues dones, les dues víctimes que la societat ha condemnat. Aquesta conversa és molt important, no he pogut resumir-la, però bàsicament es diuen totes les coses a la cara. La Teresa li retreu que ella pot tenir a tots els homes del món però que no tingui en Pere, perquè és l'única cosa que la Teresa sempre ha estimat però que mai ha pogut tenir. I la Laura li diu que com pot estar enamorada d'en Tomàs si ell és un jove de 27 anys i ella té més de 40. I al final la Laura fuig de l'habitació i a baix es troba amb en Tomàs. La Teresa li recrimina el seu comportament amb en Pere i tots dos la prenen amb la barcelonina. La Laura veu un ocell a una gàbia, tancat. S'apropa a ell i crida, vull anar-me'n, no vull veure-us més. No vull la boira ni aquesta casa podrida de males accions. La Laura sap molt bé que pot enfonsar també a la Teresa, però s'adona que en el fons dels ulls de la muntanyola trista, frisa el terror. El terror de les àvies, de les ties, de la mare. Vacila front la dona torturada per un amor impossible i al final només sap dir que vol anar-se. En Tomàs avança molt solemne, obre la porta i allí li diu «Ves!» i així és com surt i s'allibera. Es tanca la porta, fuig pels carrers, però una veu coneguda li parla, és el mossèn Joan. La porta a una cambra recollida a la biblioteca del Palau Episcopal. I allà la Laura plora i li explica el suplici que ha passat. L'estat de les aulines, el terror de sortir de casa, el retraïment de les amistats, les fetes d'avui, la confessió de la Teresa, el matrimoni del martiri de l'ocell. Ell intenta convèncer-la perquè es quedi. Porta la Laura a casa dels Terra Negra i pugen amb el senyor Llibori al despatx. L'oncle Llibori també li parla de com li ha afectat a ell l'amor de la seva filla i li promet ajudar-la, intentant que es quedi al poble. Però l'oncle sembla que té altres males intencions i la Laura nota com una mà se li acosta i crida horroritzada. Acaba també fugint de casa dels Terra Negra. La Laura s'atura al mig del carrer, on no sap on anar, on amagar-se, i decideix tornar a casa, a explicar-li a en Tomàs perquè la protegeixi. Pica la porta i l'obre la Teresa, amb el somriure de la indiferència. La Laura demana de tornar, però en Tomàs la fa fora. Llavors ella es treu l'anell i la Teresa se'l posa victoriosa al dit. La Laura retrocedeix i la Teresa exclama abans de tancar la porta. Perduda! Sense ningú més, la Laura es dirigeix al despatx d'en Pere, que la rep sense il·lusió, perquè la vol per a ell sol, voluntàriament, i no en un acte de desesperació. La Laura li prega que ell cedeixi, però és en aquell moment de passió on la Laura veu a l'home que té davant seu, sense idealitzar-lo, i observa que té als ulls un ésser instintiu, enrugit, analós i cruel. S'adona que no vol això i crida en senyal de reclamació de la consciència. Amb rancor, en Pere li diu que marxi, que se'n torni a Barcelona, i així fa. En mossèn Joan la veu sortir del despatx i corre a informar-se. En Pere li explica el que ha passat. La Laura corre, fuig, entre aquella boira espessa que no la deixa respirar però que l'amaga. Va al riu, però la por la fa fugir, i torna a fugir, i retorna a la Rambla amb la intenció de fugir a Barcelona. Agafa un cotxe, s'assenta als coixins, marxa més pobra i sola que abans, però marxa lliure, veient com la boira es menja aquell poble de Comarquinal que deixa enrere. I aquí, l'últim capítol que he fet ens mostra com és la vida després que la Laura hagi marxat a Comarquinal. Es veu com la vida de la Laura quan marxa a Comarquinal, que està com a Barcelona, i que li envia cartes al mossèn Joan, que les llegeix perquè el fill a la cap
al final, el mossèn Joan és com si fos un pare per ella. Passen els mesos, però com Marquinal no canvia res. En mossèn Joan s'escriu cartes amb la Laura, sembla que s'ha estabilitzat. Treballa en un claustral de religioses franceses. Allà no se sent inútil i a poc li torna la confiança. Ara, quan es mira al mirall sense joies o sense vestits escandalosos, li sembla que aquella figura simple no té res a veure amb la Laura d'un any abans. També sap que tard o d'hora se n'anirà més enllà per oblidar de debò i potser en busca de la felicitat. Mossèn Joan interromp la lectura de la darrera carta de la Laura. La Laura, il·lusa i incorregible, murmola. La Laura, darrere de la seva finestra de Pedralbes, contempla, amb angoixa, la llunyania del mar, temptadora, enganyosa. Mossèn Joan, a Comarquinal, des de la seva finestra, mira com la boira li esfuma totes les passions i encara sembla que no hi estigui ben avassat. I la boira, densa, cau i abriga la ciutat amb tots els seus sants, vius i morts. I fins aquí. Així és com acaba aquest últim fragment, és exactament com acaba el llibre de la segona part. Jo sóc la cosina de la Laura i doncs ella em va anar enviant diferents cartes des del que es va casar amb el Tomàs fins doncs, al final. I ella, la primera carta que em va enviar, em va dir doncs, que estava molt feliç, que estava molt a gust d'on estava i que era el seu home idealitzat. Però, en canvi, al final, l'última carta que em va enviar, ella deia que no estava feliç, que estava en un ambient que no estava còmode i, doncs, que no volia estar allà. Hola, jo sóc la Beatriu i jo em veia reflectida a la Laura perquè al final ella també era una dona nova a la família i que havia de ser acollida i, sobretot, ninguna de les dues era rica. Per tant, em sentia reflectida i al final em queia bé la Laura. Però amb el que va passar ja, amb els conflictes que va tenir, vaig decidir apartar-me perquè a mi em va costar ser acceptada a la família, doncs no volia que em tornessin a mirar amb aquella mirada despectiva. Llavors vaig decidir estar al marge. Nos hemos cruzado, has decidido mirar a los ojos.